l'anàlisi de l'últim partit, l'estat de l'actualitat arlequinada, sortejos. Els arlequinats opinen a l'espai de debat del Tribuna Preferent, amb Pau Vituri. Què tal, com esteu? Molt bon vespre, benvinguts al Tribuna Preferent, l'últim Tribuna Preferent de la temporada, que el volíem acomiadar com l'any passat des d'aquí, des del pati de Ràdio Sabadell. Ens hauria agradat que fos en un altre context ben diferent, però malauradament han passat 48 hores del descens del Centre d'Esport Sabadell a la segona federació, aquesta quarta categoria del futbol espanyol, per sisena vegada tot just en els 120 anys d'història. Per tant, el que havia de ser avui un programa de celebració amb tots vosaltres, amb tota la gent de l'antena, del Twitch, també doncs amb els arlequinats que s'han apropat fins aquí, fins al pati de Ràdio Sabadell, doncs s'ha acabat convertint en un programa pràcticament allò d'analitzar, de posar el focus en els problemes, en els mals que han portat el Centre d'Esports Sabadell fins a aquesta situació. Com queda el futur del Centre d'Esports Sabadell també de cara a la pròxima setmana i els canvis que han de venir en els pròxims dies, els suposats canvis que haurien de venir en els propers dies. Com diem, benvinguts a aquest últim Tribuna Preferent de la temporada, que farem possible amb tota la feinada del Departament Tècnic de Ràdio Sabadell, també doncs, amb la gent d'esports d'aquesta casa, de Ràdio Sabadell, i també amb la gent de Maximus, que ens ha acompanyat durant tota la temporada, aquesta pizzeria napolitana, que avui sortejarem aquesta última pizza de la temporada. Ja sabeu que podeu dir la vostra, que podeu participar al canal de Twitch de Ràdio Sabadell. He anat llegint alguns comentaris ja que han arribat en els últims minuts, sobretot demanant també responsabilitat a la directiva. Estan els ànims encesos, com no podia ser d'una altra manera, després d'un cap de setmana que ha estat molt dur pel Centre d'Esports Sabadell. I avui m'acompanyen aquí per fer aquest últim programa de la temporada el Sergi Garcés. Sergi, què tal, com estàs? Bon vespre. Bona tarda. El Raül Chao. Hola, Raül, què tal? Bona tarda. I també el Vicenç Hernández. Hola, Vicenç, què tal? Bona tarda. Benvinguts a tots tres, també insisteixo, tota la gent que ens vol acompanyar avui aquí al pati de Ràdio Sabadell. Entenem, després de dos dies que han estat durs, encara costa, ens està costant pair quan assumim que el Sabadell la temporada que ve jugarà a segona federació. És que es fa dur, no? Dir aquesta frase i tot el que implicarà, anava a dir a partir del setembre, però no, a partir de ja mateix. No sé qui dels tres vol obrir el foc i allò, gairebé com té el cos, com ha digerit el cop que va ser l'empat de 3 a Lugo. Veig el Raül ja molt disposat, per tant, va, Raül. Molt malament, no? És a dir, jo vinc amb el samarreta negra, és a dir, jo estic de dol encara. Vam baixar dues vegades, és a dir, amb el 3 a 1 vaig posar un grup a la família, s'ha acabat, i després ho comentàvem fora de micro amb el Sergi, ja dius que t'il·lusiones, i després arriba l'hòstia final, que és monumental. Però crec que és un descens merescut. El Sabadell ha estat durant 26 jornades en descens, hem rebut 57 gols, és a dir, que és una barbaritat, i és un final cruel, però crec que és un descens merescut, i al final, si no arriba a ser aquest any, seria l'any següent, perquè s'han de canviar les coses i s'han de canviar ja, i si passa d'aquesta setmana serà tard, perquè després parlarem de campanya de socis i tal, però si la continua fent la mateixa persona de sempre al final, no, això no evolucionarem bé. Vicenç, va. Bueno, jo crec que és una mica el que en castellà se diu lo que mal empieza, mal acaba, no? Jo era dels il·lusos que pensava que encara era possible, després de la victòria amb el Ponferradina, estava convençut que ho podíem fer, no? Però clar, quan jo només veure l'11 titular del Lugo, ja en aquell moment vaig pensar, mare meva, el que tenim aquí davant és molt bèstia, no? I nosaltres anàvem doncs, amb l'aigua al coll i en una situació doncs, molt desesperada, la veritat. I quan et poses a defensar com vam defensar, que va haver moments que vam marxar del partit totalment, doncs és gairebé impossible, no? El segon gol que ens marquen és el resum d'una temporada. Si vingués algú de Mart a Terres ara aquí i ens preguntés quina temporada ha fet el Sabadell, jo li diria posa't el segon gol que ens marquen. O sigui, aquest és el resum de la temporada, no? És un despropòsit absolut. El descens és el resultat és la crònica d'una mort anunciada, no? És a dir, en aquesta pretemporada menystens absolutament la categoria en la que estàs, penses que amb quatre cosetes ben apanyades podràs fer un bon equip,
que una mica amb aquesta línia low cost ho pots tenir solucionat i aquesta categoria és una selva absoluta. Has d'anar a la guerra, has d'anar amb els majors números de soldats que puguis i amb els millors que trobis, i nosaltres vam anar doncs com vam anar. Quan vam voler reaccionar i quan ens en vam adonar de que allò no podia ser, doncs ja no diré que era massa tard, però gairebé. Estem on estem per una irresponsabilitat flagrant i estem on estem per errors propis i estem on estem de forma absolutament merescuda. Sento ser així de dur, però jo crec que diagnosticar on era el problema ens ajudarà a trobar-hi solucions. I el problema, Sergi, mira, m'agafo a la reflexió que vas fer al final del partit al Sabadell en joc. No sé, la memòria ara tira, fes un exercici de memòria dos dies enrere, i si no, recordem que es pot recuperar el canal de YouTube, de Ràdio Sabadell, tot l'especial que vam fer a través de Twitch. És un descens del Sabadell multifactorial. Vull dir, aquesta jornada 38 és cert que amb aquella mala bava, que ho deies tu, que ens tornem a il·lusionar en qüestió de 2-3 minuts, i encara la caiguda és més forta, perquè tens dues ocasions al final que et podrien haver donat la permanència, però vaja, que és una il·lusió efímera, al final, si hem arribat aquí, és per una qüestió multifactorial, no? Perquè ja es va començar a posar la primera pedra del descens, anem a dir-ho així, a partir de l'estiu mateix. Sí, bueno, en la línia del que comentava el Raül i el Vicenç, i segurament que compartim molts dels que som aquí, dels que ens estan veient i escoltant, crec que va ser molt dur. El descens com a tal sempre és dur. El dia que s'acaba consumant sempre és molt dur, vingui com vingui. El d'aquest dissabte en concret, pel guionista que es va allò recrear amb nosaltres, va ser especialment dur també, però sí que si fem la mirada molt més global, no? Si fem una visió molt, molt més global, és evident que no vam perdre o no hem baixat per no guanyar el Lugo. Això és el desenllaç, i com estan dient els companys, cal remuntar-se, fins i tot si anéssim temporades enrere, a com de malament hem fet les coses a l'hora de planificar, d'anar tard, d'anar sempre, allò que es diu amb el ganxo, no? Sempre has acabat anant, alguns anys t'ha sortit millor perquè has tingut més potencial, o perquè has estat més viu que d'altres, però aquest any, per agafar-nos ja la temporada 23-24 i no anar molt més enrere, comença malament per una idea fallida, diria, de no creure en l'entrenador, de no creure en el primer pas, que és no estar convençut de la continuïtat de Miqui Lladó i tot i així donar un pas endavant, i ho vam veure perquè a la jornada 7, i vist en perspectiva, crec que del tot injustificat per aquell moment, es pren la decisió de prescindir de Miqui Lladó. No s'encerta clarament, perquè els resultats així també ho diuen, amb l'aposta de Gerard Bofill, i quan anem a recórrer a una cosa més contrastada, a un entrenador molt més curtit en històries, és cert que hem tingut opcions per sortir-ne. És cert, l'equip ha tingut les seves possibilitats, no ens enganyem, i fins i tot mira si ho ha fet malament a les últimes 3-4 sortides, que només que hagués millorat mínimament alguna d'aquestes en teníem prou, però és el reflex d'aquell equip que va però que no arriba mai, no? Que està veient, ho dèiem dissabte, estàs veient la sorra de la platja, sembla que l'estàs a punt de tocar sempre però no arribes a tocar-la mai, i al final no et dona. Per tant, sí, és evident que al final una mala temporada, al igual que una bona temporada, Pau, té molts factors, té molts protagonistes, té molts actors que intervenen, i aquesta no és una excepció. Al final, si haguéssim d'analitzar punt per punt, tenim per una estona, que en tenim avui, tenim per una estona i per parlar-ne de gairebé del que volem. En les últimes hores he llegit a les xarxes, des del tuit, per exemple, del Jordi Branzuela, de l'encarregat de material, que parlava de recuperar l'essència arlequinada. Tu, Sergi, avui et referies fins i tot a fer foc nou. Com es fa tot això? Com s'aconsegueix tot això? Doncs mira, a on hem d'apuntar a l'hora de... D'entrada va més enllà d'un factor esportiu, com a mínim jo em refereixo a la meva part. Jo pel Jordi no puc parlar, no, hauríem de preguntar-li a ell el sentit exacte del que vol. Jo parlo de la meva sensació, que la tinc, que és que, ho deia també algú, si tu sempre fas el mateix i el resultat sempre serà el mateix. És molt difícil canviar una dinàmica quan tu cada any vas fent el mateix. Per tant, esportivament és evident que has de canviar,
és evident, no parlo de noms encara, parlo de manera de treballar, d'anar amb més temps, de no deixar-ho per última hora, de no anar quan el mercat ja està en marxa i tu anar a l'últim o dels últims, això com a genèric, però a nivell de club jo crec que també. O sigui, ha arribat un moment que un descens d'aquest t'ha de servir per, deia, per fer foc nou, i també deia, i no cremar-ho tot, no cal. O sigui, no estic dient que s'hagi de cremar tot, però sí que necessites reestructurar-te i aprofitar que has baixat de categoria, tot i que ja en parlarem també d'això de la segona ref, perquè té la seva amiga, la categoria, però t'ha de servir també per donar un cop de realitat, no? Fer una fotografia nova, real, de què necessites, què no necessites, si estàs sobredimensionat, si no estàs sobredimensionat, si realment cal tot el que tens. I en aquest sentit crec que al final algú diu allò de que quan et passa una desgràcia també és una oportunitat, i en aquest sentit un descens et dona una oportunitat de renéixer, entre cometes, que se mantingui, però d'això, de fer un foc nou i de començar, no de zero, però sí anar un passet enrere per veure si fas passos endavant després. Raül. Jo estic molt d'acord amb tot el que ha dit el Sergi, és a dir, podria afirmar amb la meva paraula tot el que ha dit. Jo crec que és el moment de tornar a reneix. És a dir, hi ha dues possibilitats. O el Sabadell manté tot el que està ara, i jo crec que tornarem a fer el mateix. Podem ser un cas de Nucía 2.0, un cas Badajoz, o podem tornar a reneixer i el Sabadell tornar a créixer. Perquè ha arribat el moment que el Sabadell no pot créixer més. És a dir, ha arribat al seu punt màxim amb aquesta gent i aquí està. I el Sabadell no creixerà més. El Sabadell necessita tornar a créixer. Perquè ara mateix, amb el que estem fent, sabem que serà un descens. Perquè és que traient l'ascens de Marbella hem estat patint. No tots els anys tindrem la sort d'Olot, que Pol Ballesteros fa un golaç antològic i mantenim porteria zero. No tots els dies se'n sortirà cara. És a dir, per mi, noms claus, per mi, traient de la faceta esportiva, que torno a dir, totalment d'acord amb tot el que ha dit el Sergi, per mi, Anna Naves i Bruno Valle, per mi ja no haurien d'estar al club, i cada dia que estan em fa més mal, perquè crec que les coses no s'han fet bé. Com a mínim, si agafo la mostra dels missatges que estan arribant al xat del Tribuna, també són els grans assenyalats en aquest sentit. Bé, Vicenç, no sé també què em pots dir tu. Home, a mi d'entrada et diria que em sabria greu ser injust. Em sabria greu ser injust. I parlo per mi, el meu desconeixement del dia a dia del club, del que ha passat de portes endintre, del que ha succeït als despatxos, és absolut. Per tant, jo ara aquí puc llançar, demanar caps, puc passar fins als 8 del vespre demanant caps, però bé, és evident que alguna cosa no s'ha fet bé. És evident, no? I per tant, a mi em sorgeixen mil interrogants, mil dubtes, no? I abans d'entrar en noms concrets, doncs a mi la primera pregunta que em ve al cap és: ara mateix al Centre d'Esports Sabadell qui mana? Qui està gestionant el Centre d'Esports Sabadell? Qui està gestionant el Sabadell ara és el mateix que el juny o el juliol? La gestió que va confeccionar el Sabadell actual porta encara el nom d'Esteve Calzada? O porta el nom de Pau Maria Giné? Pau Maria Giné és president del Centre d'Esports Sabadell. Tinc entès des de l'estiu passat. Tinc entès, però tampoc no estic segur. Per això parlo del meu desconeixement. I tinc la sensació que Pau Maria Giné realment agafa les rendes d'aquest club a partir de novembre. Arribats ja, quan et plantes al novembre en 7 punts, ja allò no s'aguanta. No? I tinc la sensació, no la certesa ni el coneixement, per això et dic, puc ser ara mateix molt injust, està dient una borrada, però tinc la sensació que aquest Sabadell arrenca amb el nom d'Esteve Calzada i la seva gent una altra vegada. I aquesta gent ha fet coses impressionantment bones i positives pel Centre d'Esports Sabadell. Jo crec que negar això seria una temeritat i seria una injustícia brutal, però està clar que des d'un punt de vista de gestió esportiva el suspens és molt, molt, molt important. No hi ha, bueno, és que vam pujar a segona A. Sí, és cert, vam pujar a segona A, però és una petita llum enmig d'una foscor molt important. Per tant, la meva pregunta és: qui mana ara mateix al Centre d'Esports Sabadell? Qui ha pres les decisions que s'han pres al llarg d'aquesta temporada? Qui les ha pres? Pau Maria Gené, Esteve Calzada, Bruno Batlle, l'Anna Namis, no ho crec, l'Àxel Torres. Jo no sé qui mana a l'àrea esportiva al Centre d'Esports Sabadell. És que jo, fins que ha arribat una mica Carlos Rosenda, tinc la sensació de que no he vist ordre ni concierto a l'àrea esportiva al Sabadell. És que no l'he vist.
i a les proves me remito. És també evident que potser gràcies a que ha hagut una entrada de capital que potser anteriorment no teníem, doncs aquests recursos que ara vam poder disposar no els vam disposar anteriorment. També s'ha de ser just i pot ser que la raó també sigui aquesta. Però clar, jo parteixo ja d'aquesta base. És que jo no sé qui mana ara mateix al Sabadell. I per tant, si a mi em demanes ara mateix tallar caps, o sona una mica fotut, no? Tallar caps, però demanar caps, és que jo no sé de quins caps haig de demanar que pleguin. És que no sé quins caps haig de demanar. La gent que tingui més coneixement doncs ho farà més coneixement de casa, el propi Sergi ho podrà fer. No? Però és no. Que a mi m'agradaria que algú m'expliqués qui ha pres les decisions al Sabadell aquesta temporada. És un dubte que tinc. Jo en aquesta línia, Vicenç, et diré que jo tampoc estic en disposició de donar noms, eh? O sigui, ho dic així de clar. O sigui, jo quan dic de fer foc nou és canviar les maneres de fer. Si ja deixem aquestes persones... Jo estic totalment d'acord amb tu, cal fer foc nou, però... Fem-les, si aquestes persones, que ara són al capdavant, i és evident que els noms són els que són, eh? Tant sí, sí, en la parcel·la econòmica, com a la de comunicació màrqueting, com a l'esportiva, etcètera, etcètera. Qualsevol de les àrees del club. Si no saben, si no estan capacitats, si no volen fins i tot canviar la manera de fer, totalment. És una altra història, i aquí sí que ja s'hauria de prendre decisions de tallar caps, que queda molt, sí, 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 molt, sí, molt exagerat, barruer, dit així, no? Barruer, però, sí. Però al final és, una, és molt gràfic i ho podem entendre a tots plegats. Per això dic que jo no dono noms perquè no ho crec tampoc, eh? O sigui, és més, quan parlo de fer, és fer les coses diferents. Sí. Perquè fent-les com fins ara, està clar que esportivament hem anat tard molt, cada estiu, o gairebé cada estiu, si no tots. A nivell social s'hauran fet coses bé, s'han fet coses bé, de fet, o sigui, mm-hmm. no podem negar, altres hauran fallat, qualsevol àrea. I en resposta una miqueta a la pregunta que llences de qui mana, i si fas referència a la part esportiva, que aquí sí que puc donar una mica més de resposta, anem a una part que té molt a veure sobretot amb la segona decisió, que per mi és el gran error, eh? O sigui, on jo veig el gran error d'aquesta temporada, tot i que he començat dient que l'inici ja va ser dolent, és que tu tens un responsable de l'àrea esportiva, en aquest cas un director esportiu, Jaume Milà, no, o sigui, és el nom, sí. Que és l'encarregat de gestionar, de construir això. Jo estic d'acord que quan tu confies en algú i pagues perquè faci aquesta feina, li has de deixar fer aquesta feina. Per tant, la primera part jo la puc atribuir a... Home, ell és el que al final no tenia tan clar si Miqui Lladó havia de ser el candidat final, per la raó que sigui, perquè no troben un altre, perquè al final fa un pensament i diu que sí, fem-ho. Aquí ho puc entendre, que el Consell d'Administració, per dir-ho així, o els executius del club donin el vistiplau. El que ja sí que els atribueixo més responsabilitat, i això ho he parlat amb algun dels responsables directes, és en la segona part de la decisió. És a dir, el director esportiu es pot equivocar. Algú em deia avui que un director esportiu té tres errors, té tres bales, eh? Allò a tres bales i no en té més. Tu pots equivocar. L'error de Gabri ja l'havien pagat, és a dir, un any abans, evidentment no és un error del Jaume Milà, no. Perquè al final, malauradament, la decisió la pren el desaparegut Gerard Escoda, no? Uh-huh. Però és que funciona bé el canvi, és a dir, Miqui Lladó agafa l'equip i el treu. Si tu ja no hi creus en Miqui Lladó, per la raó que sigui, perquè es trenca la relació, perquè es trenca la confiança, per el que tu vulguis, aquí has de fer un pas, i no es fa. Però és que el segon error, i aquí sí que és atribuïble també als que deixen fer, i ho deixo així de clar, per això reparteixo una mica més la responsabilitat, uh-huh. És quan a la jornada 7, per mi, torno a dir, i a més els números així ho han demostrat després, injustificadament fas fora Miqui Lladó, en aquell moment, després de 7 jornades, l'equip ni havia entrat en descens, ni estava tan caigut, simplement no estava responent a la suposada expectativa d'estar dalt, de ser a dalt, de ser candidat a ascens. No estava complint aquesta part, però tampoc estava tan tocat de mort encara. És quan deixen, un, prendre la decisió, i dos, que el recanvi sigui el que és. Perquè són dues decisions en una. Aquí sí que la responsabilitat és per activa o per passiva, aquesta és per passiva, per deixar fer. També és veritat que aquí tens dues opcions. O deixes fer o fas fora el director esportiu perquè no hi confies en la seva decisió. Es va apostar per la primera, deixar fer, i evidentment no va sortir bé. No cal que recordem com va acabar aquesta aposta, és a dir, va acabar amb Gerard Bofill fora i Jaume Milà fora també. Per tant, és evident que aquí tots els responsables
va en aquesta línia. Només vull pensar que d'això se n'ha après. Vull pensar. Ara ja no hi ha remei. És a dir, ara ja l'equip ja ha baixat de categoria. Ara ja hi som. Ara ja està. Es va intentar reconstruir amb una aposta més contrastada, com dèiem, amb una direcció esportiva que s'haurà equivocat també, segur que haurà comès els seus errors, però com a mínim el rendiment l'hem vist. Però jo ja et dic, per mi la gran culpa de què dius tu dels que manen o dels que són responsables per mi està en la segona decisió. La primera la puc trobar més normal. No és lògic al 100%, però és més normal. Ah, crec que... Home, sí que... Perdona'm, però trigar un mes a renovar un entrenador? Sí, sí, no, no, per això et dic. O sigui, però, perquè, molt normal no és. Però aquí entren els dubtes. És que aquí és el problema. Que el problema és que quan... O sigui, jo me'n recordo que teníem la... Ara parlo dels de Ràdio Sabadell. Els dubtes, perdona, qui els tenia? El director esportiu. El director esportiu té sí. Els dubtes. Doncs és una bona manera de començar la pretemporada. Com faria algun personatge d'aquests de la tele, i si no que me lo desmenta, però en un principi... Si tu ets el president del Sabadell i tens un secretari tècnic, un director esportiu que té dubtes amb la primera peça, que és fonamental, que és l'entrenador, i està un mes a renovar-lo... Planteja el dubte, sí. Perdona'm, no anem bé. Si no anem bé, un mes, i aquest senyor se'l va haver d'anar a buscar als Estats Units perquè estava de vacances. Correcte. Vale? No, no, i Vicenç, i la notícia de Ràdio Sabadell, embargada, que es diu en aquests casos, perquè... estava fet, o sigui, l'acord era total. I l'acord passa un dia, no, de moment, no, avui tampoc ho anunciarem, una setmana, dos, quatre setmanes per acabar donant una notícia que suposadament un mes abans era boníssima i era claríssima. Sí, sí, sí. Que fins i tot va arribar un moment, ara ja parlo d'interioritats, que vam arribar a dubtar. A dir, home, doncs, no m'estranya. Al final serà que no, no? Perquè, no. Clar, no trigues tant, com dius, a més en continuïtat. Fos un canvi et diria, bueno, és normal, però sí. En continuïtat no hauries de dubtar tant. No. Però clar, això ho saps en perspectiva després. I en aquest moment ningú tampoc et dona la versió oficial de dir és que tinc dubtes o estem tenint dubtes. Aquesta la puc personalitzar molt. L'altra és una mica, que se mantingui ara l'expressió, allò de si t'enganyen una vegada o t'enganyen dues vegades. No? La segunda ja és culpa tuya per creure-t'ho. No? Doncs aquesta és allò de dir... quan la segona vegada la solució és la que és, però Gerard Bofill era la tercera vegada que es posava damunt la taula. Es va posar per substituir Gabri Garcia, no va sortir escollit. El dubte de l'estiu és voler posar a Gerard Bofill d'entrada, és a dir, no donar-li l'equip a Miquel Lladó i ja donar-li a Gerard Bofill, no s'accepta. I la tercera vegada... que aquí és on jo crec que s'equivoquen clarament, és quan a la tercera vegada sí que accepten que diuen, bueno, va, doncs que sigui Gerard Bofill. És una aposta absolutament personal que no va sortir bé. I a los hechos me remito, que diria aquell, perquè al final és un 0-18 que no diré que et condemna, perquè després hem tingut, torno a dir, oportunitats sí. Per sortir, però sí que lastra moltíssim pel que ha estat al final. És que el debut doncs, de Jaume Milà com a secretari tècnic aquesta temporada, el seu debut va ser un consell d'administració, no entro en noms, que no li deixa fitxar l'entrenador que ja vol fitxar. I li imposa un entrenador que ell no vol. Que no veuen clar el no renovar, per no ser tant d'allò. Ja. Que no veuen clar l'opció de, si no ha de ser Miquel Lladó, si tu no ho veus clar, qui creus que ha de ser? I quan dona l'opció 2, perquè no en dona 3, en dona 2, li diuen, no. Si l'opció que tu planteges és, no veig això perquè veig això, ens quedem amb la primera, sí. Vale. Per a mi hi ha dues paraules que defineixen perfectament el que ha sigut aquesta temporada, que són amiguisme i ineptitud. I tot això ens han condemnat a portar el Sabadell a segona federació. És a dir, recordo un jugador del Gol Nord, crec que va ser el partit previ al dia de que vam anar al Johan, que jo pensava que ens fotien 10 gols, és a dir, perquè aquells 15 primers minuts vaig pagar la tele, vaig deixar la ràdio encesa i només volia plorar, és a dir, perquè és que... semblava el dia del Barça al Dense, que dic, ostres, és que això acabarà molt malament i per sort al final un jugador del Barça es va lesionar i entre una cosa i altra no van voler fer mal, però podrien haver fet mal. I aquell dia no van fer fora a Bofill. Vam haver d'aguantar una setmana més. És que aleshores, al final, qui ha sortit malament de tot això ha sigut el centre d'esports, perquè és que... No, perdona, i després de 7 derrotes consecutives s'ha de donar més marge. Sí que. Recordo... Tens una mica de memòria, dius, bueno, que arribem a les 14. Sí, és que... Recordo un jugador que va venir al Gol Nord, que ja no és aquí, que va dir, és que portem demanant canvis setmanes i no fan. Aleshores, quan jo dic ineptitud, vull dir, aquesta gent sap com estan els jugadors, sap que els jugadors volen això o no saben. Saben que, imagina't que poso un exemple, imagina't que anem a Vigo. Vale? Anem a Vigo. Hi ha 3 jugadors que demanen permís per tornar a Vigo.
i la resta, un nombre de concret de jugadors, s'assabenten i volen tornar amb avió, quan els jugadors tornen amb autocar. La meitat de la plantilla torna amb autocar i la resta se'n va en avió. Jo sóc un jugador que torna amb autocar, jo no podria mirar la cara a aquests jugadors. Jo no podria mirar la cara. Com pot ser que un director esportiu, com pot ser que un director general, com pot ser que l'entrenador en aquell moment no s'assabentessin? Com pot ser? On són aquests càrrecs que estan cobrant diners? On són? És a dir, jo sóc un jugador de la plantilla o sóc una persona que mana i jo aquests jugadors no juguen més amb aquest club. Aquestes coses, com a aficionat, que fan mal, perquè crec que hi ha una paraula a l'himne, del nostre himne, que reflexa molt bé el que és el Sabadell, que és honor, honor al Sabadell. I portem anys que no hi ha honor, sinó que hi ha deshonor. I això, així ens ha portat a un descens a la quarta categoria del futbol espanyol. I aquest descens ens l'hem buscat nosaltres mateixos, ens l'hem buscat nosaltres mateixos, perquè no s'han fet les coses bé, no s'han fet les coses bé. I dintre d'aquests culpables, és que no hi ha un culpable, no hi ha dos, no hi ha tres, hi ha molts culpables. És a dir, me'n recordo quan el dia que presenten els americans a la Cambra del Comerç, quan us va atendre el Pau, va dir, al final l'última pota de tots són els jugadors. Però si tota la resta, és a dir, si som un arbre, però és un arbre molt, molt prim, i tenim totes les fulles, que són molt grans, aleshores a la primera que hi hagi una ventada, l'arbre caurà. Doncs aquest Sabadell ara mateix arriba una ventada i l'arbre cau. Necessitem un tronc fort. I per aquest tronc fort falten canvis, falten professionals, falten persones que estimin aquest club i sobretot falten persones que sàpiguen de futbol. Perquè si jo, a mi em posen a dirigir una cosa d'hoquei, possiblement l'hoquei a la setmana desapareixerà, perquè jo no tinc ni idea d'hoquei. O si em posen a una cosa d'enginyeria, jo no tinc ni idea d'enginyeria, falten professionals. I jo veig el Pau, el veig molt sol. A mi la imatge que després de Tarazona, acaba el partit perquè el Pau el tenia al costat, i em vaig acostar a parlar amb ell perquè, és a dir, per mi aquell dia vam baixar. És a dir, la imatge dels primers 5 minuts de Tarazona és la sensació com quan anaves a Cornellà, que ja sabies que anaves a perdre perquè era un camp allà, la sensació de sense actitud, sense ganes. Jo aquell dia va ser un viatge, doncs, són 4 hores i escaig, i va ser dur, no em vull imaginar el que va ser l'Hugo, i parlant, digues, que això no va bé, això no va bé. I jo crec que ell necessita persones de la seva confiança, de la seva confiança, de les seves, i tornar a créixer. És a dir, perquè el que deia el Vicenç, ara mateix, dintre del Consell, és el Consell Calzada. És el Consell Calzada, és Bruno i Anna que porten des de que Calzada va venir. Aleshores, jo crec que necessitem canvis, perquè és que ara mateix hi ha moltes preguntes que em venen al cap. És a dir, el Sabadell pot tenir un equip a segona federació i un filial a tercera federació? Qui serà l'entrenador? Qui serà el director esportiu? Quan ho sabrem? És a dir, és que per mi aquesta setmana haurien de tenir ja un director esportiu. Com a mínim aquesta setmana, és a dir, perquè està mirant a Twitter, el Terrassa té mitja plantilla tancada, el Sant Andreu té mitja plantilla tancada, l'Europa té mitja plantilla tancada. Són els nostres rivals, no podem esperar més. Quan esperarem? És a dir, és que al final, quan tots els bons jugadors estiguin fitxats i anirem una altra vegada amb les ronyes que queden, és que al final s'han de fer ja, és a dir, si, per saber si Carlos segueix, si Òscar segueix, si no segueixen, tenir un pla B, un pla C, un pla D i un pla N. Aquests plans existeixen, sí o no? Sergi. Sí, anava a fer, és que són molts fronts oberts, has obert totes les carpetes de cop, aquí les has tirat damunt la taula i ara ja no sé quines de totes recollir. Deixa'm dir, Sergi, molt breu també, que havíem promès que si algú vol dir alguna cosa també que ens demani torn de paraula i passem al micròfon, però anava a parlar el Sergi primer. I sabem que tenen ganes de parlar, però no els hi deixarem, no? Però com a mínim sabrem que tenen ganes de parlar. M'he perdut ja, Raül. Per fer, no faré esmenes a la totalitat, ja t'ho dic ara. Hi ha coses les quals sí que comparteixo. Jo personalment no parlaria, de no professionalitat en aquestes àrees. Una altra cosa és que no hagin sortit bé les coses, però jo no en tinc cap dubte, personalment, que ni la directora de màrqueting és una professional del mitjà, ni que el director general és un professional del mitjà, ni que el responsable de l'àrea esportiva, no el d'ara sinó el d'abans, no siguin professionals, els hi poden haver sortit millor les coses o no, jo no ho diria, jo personalment. Però ja està.
I anava a fer-te un apunt al principi de tot, perquè abans que expliquessis el capítol o part del capítol de Vigo... Ho tenia moltes ganes perquè a mi em va fer molt de mal. Anava a fer un comentari sense saber qui és el jugador, i no cal que ho diguis aquí, si no vols, el jugador que va dir allò al Gol Nord, anava a fer aquell comentari també molt típic de... A vegades vigilem què diuen els jugadors, perquè els jugadors també és una cosa el que et diuen aquí i ara, i després el que diuen de portes endins, perquè també ja estem una mica bregats en aquestes històries, de que tu saps que hi ha una mala maror, i no parlo d'aquest any només, però que després ningú la vol expressar on toca, ni ningú vol ser el capità a l'hora d'expressar aquesta mala maror. Ho dic perquè potser aquella mala maror existia, segur, no tinc cap mena de dubte, però que potser no va arribar, no perquè no se n'enteren, no, és que ningú els ha anat a trucar a la porta i a explicar X, ho dic perquè el capítol de Vigo va quedar a Vigo, no pensis que va traslladar-se molt més enllà, i a Vigo hi havia molt mala maror, però a casa ja se'ns havia passat bona part de... Imagina't a posteriori. Per això et dic, però després la cosa va quedar com molt suavitzada i potser gràcies a aquella suavització l'equip ha arribat fins al final. En un any en el qual, si ara ens poséssim a explicar algunes anècdotes... Fliparíem. Ens posaríem les mans al cap de dir... I tot i així hem estat a un gol, de salvar-nos. Perquè no hem tingut precisament, i ara no puc generalitzar, o no vull generalitzar perquè seria injust, amb l'àmplia majoria de la plantilla, però hem tingut algun exemple que fregaria aquí sí per mi, torno a dir, sempre parlo com a Sergi, la poca professionalitat d'algun dels elements que ens han acompanyat en aquest viatge. I aquesta poca professionalitat l'hem patit gairebé fins a l'últim segon de l'últim dia de l'últim partit, ha estat un any en aquest sentit complicat. Per mi que estiguem que hem estat fins a l'última jornada, és un miracle històric, però un miracle històric. Recordem que, perdona, Vicenç, que després parla, perdonadíssim, hem tingut el cas dels italians. És que hem tingut el cas dels italians, és a dir, és que hem tingut cada cas, és a dir, és que algun dia aquest any hauríem de tenir un llibre només de les vivències que hem tingut, perquè han sigut surrealistes, i malgrat això hem tingut l'oportunitat de salvar-nos fins a l'últim moment. Però bueno, és a dir, al final quan fas les coses o no fas les coses bé, al final toca el que toca. Ja et dic, jo avui, i ara ja Vicenç, de veritat, jo ja et deixo. No, jo encantat de la vida. Jo crec que és evident que quan tot surt malament tots tenim ganes de buscar també molts responsables, i segurament els trobarem, i n'hi haurà, però també posar-ho tot una miqueta en la seva justa mesura, i això no treu res del que he dit al principi de la meva piulada, de dir, no faig marxa enrere, al revés, continuo pensant el mateix, però amb la justa mesura que aquí, posats a repartir culpes, hi ha moltes, moltes i per molts en moments, i per, clar, el que dèiem al principi, és multifactorial. Tant de bo la culpa fos d'una persona, que tots la poguéssim avui assenyalar i dir, vinga, va, fora, i ja hem fet net. Tant de bo, han passat moltes coses, l'equip ha tingut molts problemes, físicament hi ha hagut molts problemes, em sembla que són 30 i escaig, gairebé 40 lesions durant un any, algunes de molt greus, de peces molt importants, hòstia, han passat moltes coses aquest any. Ah, algunes ens les hem buscat, també és cert, algunes som responsables directes, no nosaltres, sí, però algunes ens les hem buscat nosaltres també, i al final, 38 jornades després, no arribes a estar en descens o no caus al descens per una mala tarda ni un mal vent. Són moltes coses que passen factura, i això fins i tot afecta a altres parcel·les que no tenen directament relació amb que s'hagi perdut la categoria. És una altra història. Jo parlava del club com una visió general, no només des de la parcel·la estrictament esportiva. No, jo, arrel de tot el que heu dit, jo crec que han passat una miqueta desapercebudes les declaracions a peu de camp que va fer el president dissabte. Han passat una mica desapercebudes. Jo crec que Pau Morillo Giné, jo no ho conec personalment, en absolut, no ho sé, però crec que és una persona bastant transparent. És una mica tal com raja, la sensació. I en una part de les declaracions que va fer quan va acabar el partit és ell apuntava a actuacions o decisions d'altres persones. I jo penso, hòstia, tu ets el president del Centre Esport Sabadell. Quines decisions han pres altres persones que no siguis tu? Per això també al principi de la meva intervenció. Qui mana el Centre d'Esport Sabadell?
Pau Maria Giné és o no és el president del Centre Esports Sabadell? És el representant del màxim accionista ara mateix del Centre Esports Sabadell? Sí o no? A mi em va deixar bocabadat aquestes declaracions. A banda de recriminar les no respostes a ofertes, a determinades ofertes de renovació, que després li vau fer arribar també a Carlos Rosendo, en l'entrevista que li vau fer, jo em va donar la sensació de que, efectivament, com dèieu, tenim un president molt sol. Molt sol. I molt rodejat de gent que no l'està ajudant gens ni mica. I el més fotut de tot és que jo em plantejo a continuació. Hi ha relleu? Perquè, clar, podem estar demanant que determinades persones abandonin el club, fer el foc nou, que estic totalment d'acord, però llavors ja queda la segona part. Hi ha relleu per a aquestes persones? Algú està disposat a ficar-se ara en aquesta entitat? Perquè, clar, vinga, va, màrqueting, fora. Director general, fora. Aquest, fora. Molt bé. Qui està disposat a entrar? Clar, aquesta és la pregunta. Qui ve ara un club de segona federació amb 60.000 coses per fer? Qui té aquest sentiment i aquest sacrifici de dedicar-hi hores i deixar-se aquí? Doncs igual no n'hi ha tantes. A l'entrevista que al seu dia se li va fer l'Axel Torres, aquí en aquesta casa, que va ser molt reveladora, molt, ell mateix deia, a banda de preocupar-se de sortir o no sortir bé del club, li sabia greu sortir malament del club, amb mala sensació, va dir una frase per mi lapidària, i és que, clar, és que si jo me'n vaig no vindrà ningú darrere meu. Això ho va dir en aquella entrevista. Clar, i si aquest és el mateix problema que ens trobem amb l'Anna Navés, el Bruno Batlle i companyia? I si no ve ningú darrere? Clar, si el president ara està sol, després no és que estigui sol, no. És que serà un desori absolut al club. Per tant, també plantegem-nos, abans d'exigir i demanar canvis, que jo sóc el primer a fer-ho, plantegem-nos també si a darrere hi ha relleu o no hi ha relleu. I si hi ha gent disposada a agafar aquest club, a agafar aquest timó. El que jo sí que demanaria, absolutament encarecidament, com diria aquell, jo li demanaria al president, al senyor Pau Maria Giné, senyor Pau Maria Giné, vostè és el president del Centre d'Esports Sabadell Futbol Club, Ciutat Anònima Esportiva. Faci de president. Prengui decisions. El club, per dir-ho d'alguna manera, és seu. Gestioni'l. Faci el que hagi de fer. Abandoni velles herències, velles històries. Agafi el timó, navegui i digui'ns cap on anem. Perquè jo crec que ara mateix és el que necessita el Sabadell. Que algú digui, senyors, estem a segona federació. Jo estic far ja de rebre condolències i comunicats. Escolta, far ja, escolta'm, s'ha acabat. S'ha acabat. Escolta'm, és que estarem rebent condolències de mig futbol espanyol fins l'any que ve. Escolta'm, s'ha acabat. Necessitem un senyor que aparegui i digui, senyors, del Sabadell, veuen aquí punt que hi ha allà, allà anem. I anirem cap aquí. I anirem per aquest camí. I anirem amb aquesta gent. Això és el que necessita el Sabadell ara. No penes, llàstimes, plors, i ara què farem? I ara... No, escolti'm, una direcció, un missatge de confiança. Senyor president Pau Maria Giné, agafi el Sabadell i porti-lo endavant. És l'únic que li demanaria. A mi sobretot aquest tema que estàs parlant, que estic totalment d'acord, a mi m'agradaria veure una roda de premsa, ja sigui com dimecres hi ha el partit de Catalunya aquí a la Nova Creu Alta, suposo, com heu dit, de l'Hotel Suís, que dimecres no podria ser, però a mi un dijous o un divendres m'agradaria una roda de premsa del president i que... Molt probablement. Doncs s'agrairà, perquè jo crec que tots tenim moltes preguntes, perquè és a dir, des que Calzada en el seu moment va fer aquella famosa junta d'accionistes on van posar totes les accions a una... això té un nom, a un preu perquè les adquireixi una persona que havia de comprar el club, que al final no va ser... Com es diu, Jordi, això? Corporació Acordió. Sí, l'operació Acordió que va fer el Sabadell. Sí, sí, però jo fins que no parli del Jordi Almirall no... Que valguessin 0 euros. Sí. Fer una altra això, empresa... Explicació feta, sí. Seguim. Moltes gràcies. No, primer, és a dir, posar les accions a valor 0, ho dic perquè no tenia el micròfon, perquè no ens hagi escoltat, per fer una ampliació de capital a partir d'allà i que... Primer, tres capital. Primer, moltes gràcies, perquè sóc de lletres i aquestes coses jo em perdo bastant. I jo crec que des d'aquell moment... hi ha moltes preguntes. Quina és la situació del club actual a nivell econòmic? És a dir, perquè és que recordem que el mes de desembre, gener, ja vas avançar, Sergi, en un tribuna preferent, que vas parlar de la situació econòmica del club. I jo crec que sobre aquest tema m'agradaria saber moltes coses. És a dir, com va ser que ja hi haguessin problemes en aquell mes, quan normalment hi ha problemes, si hi ha, al mes de... Per aclarir-ho, perquè no sé si algú dels que està per aquí, o evidentment dels que ens estan veient o escoltant, algú n'hi haurà que va estar o va seguir més o menys de prop la compareixença de l'Adam Rothstein, que és el representant, de fet ara el màxim accionista, fins que no es digui el contrari,
i es va deixar clar quin problema hi havia hagut al novembre i què passa perquè al novembre, a meitats de novembre, a principis de desembre, aquest empresari faci el pas endavant, perquè se li van solucionar una sèrie d'operacions a les quals ell posava com a condicionant per continuar injectant diners i continuant fent aposta pel Sabadell. D'aquí ve, el Sabadell no crec que descobrim res a aquestes altures, algú pensarà que sí, potser, i potser no ho vam explicar bé en el seu dia o no ho vam ser tan clars. El Sabadell va estar a 2-3 dies de començar a no pagar. O sigui, va estar 2-3 dies, allò de dir de que vingués el primer mes vençut allò i de no poder pagar nòmines. I la situació era molt crítica. O sigui, i a més va coincidir amb el canvi d'entrenador, sí. Just coincideix quan comença a aparèixer el nom de, abans ho deies tu, del grup italià que allò s'allarga un mes i té el seu gran final de festa, se m'entengui la broma, és ironia total, el 4 de gener, el dia del partit contra el Tarazona, és la gran explosió, llavors un dia des de Reis i ben macos que vam viure entre comunicats d'anada i tornada de tots plegats fins que allò es va aclarir, però perquè ens situem, al mes de novembre el Sabadell va estar al límit, fins que, torno a dir, allò s'acaba d'aclarir, també per posar en valor a tothom, i crec que és de justícia, i si algú li pesa, doncs ens sap greu. Les gestions del president en aquest sentit, de picar pedra, de picar pedra, de picar pedra, de ser pesat, de ser insistent, van donar els seus fruits per convèncer, o per acabar de convèncer el senyor Rothstein que s'ho cregués això i que acabés d'apostar, i és cert que des de llavors fins aquí, no et diré que anem bollantes, allò espectacular, perquè al final la categoria és ruïnosa i la segona federació potser és menys ruïnosa perquè és més barata, o sigui, no per una altra cosa, simplement perquè és més barata, i com és més barata, amb menys, potser fas més, en una categoria inferior, però potser fas més, perquè és que la primera federació estàs jugant a ser ric quan allò és deficitari, agafis per on agafis. Bé, fet aquest apunt. No, és que era això perquè... La situació ha millorat, però bé, perdona, si aquesta setmana, crec jo, no tinc molta informació, tinc alguna informació, però no tampoc, si no ho asseguraria al 100%, si no és aquesta setmana, la setmana que ve, la intenció que hi havia fins fa una estona que hem començat el Tribuna Preferent és que molt probablement o el president o el director general o tots dos sortiran a, primer a donar la cara, perquè al final hem patit un cop esportiu molt evident, i segon, per no sé si respondre això concretament, però sí per posar-nos una miqueta de la fotografia de com estem i cap a on anem. Clar, és que això és molt important, perquè és que jo crec que tots estem una mica dient quina és la situació del club, perquè és que des d'aquella junta d'accionistes no sabem com està el Sabadell, i jo crec que és molt important saber com està el Sabadell per veure quin futur podem, és a dir, perquè diem, no, a segona federació podrem aspirar no sé què, però primer hem de saber quin pressupost podrà tenir el Sabadell, quins diners tindrà per poder fitxar, és a dir, perquè sense pressupost no podem anar al mercat. Ara faré una altra cosa que també és molt òbvia, ja sé, i els que la toquen una mica no s'hi estaran gaire d'acord, però al final també hem de partir d'una base que totes les explicacions que ens vulguin donar, benvingudes siguin, però que ara ja no hi ha cap obligació, perquè sense petits accionistes, ni tan sols petits mínims accionistes, que puguem anar a un consell d'administració a com a mínim veure els números i a tenir veu, vot, sí, però representes el que representes, ara ni això. O sigui, ara aquí el Consell d'Administració estarà format, quan es torni a composar més o menys definitivament, per les persones que sigui X, la propietat és accionista majoritari, no sé si és el 70% aproximadament, per tant, els petits no existim, perquè és 70% un senyor i l'altre 30% són els senyors que ja hi havia abans d'aquest senyor. Del grup Calzada. Grup Calzada, més els que van venir de la mà de Pau Morilla Giner en el seu dia. És a dir, entre aquests altres es reparteixen el que no té el senyor nord-americà, perquè ens entenguem. Tots nosaltres, com hem dit abans amb l'operació d'anar cap a zero, ja no representem ni la mínima possibilitat de que un de nosaltres vagi allà a escoltar i a dir, aixeco la mà. Per tant... Jo t'entenc, jo també sóc el primer, a més m'hi dedico a això, per tant, quantes més explicacions donin, millor per tots. Però que posem-ho en situació de dir, això ja, que se m'entengui, ja no és nostre. És nostre de sentiment, de carinyo, de que ho defensarem fins que se'ns en vagi la vida, però l'empresa la gestiona qui la gestiona. Però per això dic que, sobretot que expliquin les coses, sobretot als periodistes, que són els que feu això, i sobretot una de les altres preguntes és si dintre d'aquest 30% de grup accionarial
posaran diners? No posaran? Només estarà el grup americà? Clar, és a dir, això és molt important. Jo m'atreviria a dir que no. M'atreviria, però que no ho sé, eh? Entenc que, com ja es va dir en el seu dia, tu li dius grup Calzada, jo li dic grup Calzada, i tots els que hi havia també amb Calzada... Sí, però és Calzada, perquè la gent ho entengui. Que són més propers a Pau Mori i a Giner que no pas a Calzada, perquè ens entenguem, precisament quan frenen en sec és quan diuen ja no farem més, ja no posarem més, ja ens hem gastat el que teníem i més, o no volem gastar-nos més, i ja està. I tota la supervivència actual i la que pugui venir com a mínim a curt termini la gestiona o l'encapçala el senyor Rothstein i les seves ganes de continuar invertint diners en el Sabadell. Perdona, però no poso un euro més, però déu-n'hi-do el que manen aquesta gent. El què? Que déu-n'hi-do que manen aquesta gent. El que mana? Home, tenen direcció general, tenen màrqueting, les principals posicions del club estan a les seves mans. Són professionals que estan contractats. Són professionals d'un grup que ha decidit no posar un euro més al Sabadell. Sí, però jo entenc que... És curiós. Entenc, eh? Sense... Vicenç, no per contradir. Fins ara... Sobte. Ja, però entenc que si el president no s'hagués sentit còmode fins ara, o si continuen és perquè se sent còmode amb ells. Són professionals, per tant, en el moment que volguessis, perquè se m'entengui, prescindir d'ells, podries prescindir com a treballadors que són del club. Jo no discuteixo la feina, compte. Tot i que sigui alta direcció, per dir-ho així. El que discuteixo és que si a nivell general el panorama és aquest, que és aquest, efectivament, hòstia, a nivell directiu i a nivell de gestió del dia a dia, no té res a veure. Ja, però és el que heu dit abans. Però tu mateix ho has dit, eh? No és tan fàcil després trobar gent de confiança. Aquest és el nostre principal drama. Suposant que no hi hagi confiança, torno a dir, que jo quan em refereixo a Foc Nou, a Foc Nou parlava de canviar les maneres de fer. Per això som molt prudents jo a l'hora de demanar aquí canvis molt radicals, perquè darrere igual no hi relleu. Llavors tenim un problema encara més seriós. Però tu vols dir que si no hi hagués... Però sobte, d'entrada sobte. Si no hi hagués confiança, com a mínim fins ara, fins avui, si no hi hagués confiança no s'hagués pres una decisió abans? No ho sé, pregunto, eh? Jo tinc un president a peu de camp fa dos dies dient que aquí hi ha hagut gent que ha pres decisions. I no ho veia molt content, eh? No feia molt bona cara el president, eh? Fa un parell de dies a peu de gespa. No ho vaig veure molt convençut, eh? Això, els fets els veurem. És a dir, si hi ha d'haver-hi decisions o moviments, és evident que els veurem. Per començar, perquè demà és un dia important, crec, i a més m'he informat fa una estona, no? No em desmenteixis, a la web de Ràdio Sabadell. Crec que ho estava fent l'Adri. Ah, vale. Jo diria que ho he vist ja publicat, però bueno, en tot cas, si no s'ha publicat, si ho esteu veient això, ja s'ha publicat. Demà és un dia de reunions. Crec, intueixo que demà rebrem més nos que sis, també. És a dir, demà els que es reuneixen, que són els de la parcel·la esportiva, direcció esportiva i entrenadors, bàsicament, crec que malauradament ens trobarem més amb una negativa a continuar que no pas a agafar el repte, i en les seves raons, i molt lícites seran, tindran per no fer-ho, eh? Però crec que a partir d'aquí... Sí que, no sé si aquesta setmana, com demanaves... Però seria l'ideal. Home, mira, l'ideal seria que avui haguéssim tingut aquestes reunions i demà... Però crec que en breu, molt em temo que si d'alguna cosa... Igual m'equivoco, i d'aquí un temps ens trobem pel carrer o per l'estadi i em dieu... El teu pronòstic va ser erroni. Espero que no. Molt em temo que si alguna cosa hem après de veritat... De veritat, per una qüestió o per una altra d'aquest any, és que anirem més ràpid. Que potser no anem encertats, però com a mínim ràpids... Toquem fusta. Anirem. Però, torno a dir, mira, si al final es confirma allò de la roda de premsa del president, director esportiu o dels dos junts o qui sigui aquesta setmana, aquí sí que serà una oportunitat bona, crec jo, per demanar explicacions i per demanar això, el full de ruta de cap a on anem. I sobretot això, que ahir també ho deia, que el futbol no espera ningú. Si el futbol va amb el seu ritme i, com dius, els rivals van fent i no t'esperaran perquè tu estiguis ara de dol i ho estiguis passant molt malament i encara no sàpigues com no vam fotre el quart gol quan la vam tenir a la nostra mà. Vull pensar, potser soc massa allò d'anar amb el lliri a la mà encara i cada any em passa el mateix també. Llavors, una petita pregunta, sisplau. Fa un mes de què vam parlar? Perquè, si no recordo malament, l'entrenador... La pregunta de Rosende que va fer... O Rosende Cano, no me'n recordo què va ser. Va ser Rosende. Hace un mes el club ya habló con nosotros.
Sí, els hi van oferir la renovació. Els hi van oferir la renovació? Sí, sí, sí. Vale. I la callada per resposta. I la callada per resposta. Per això tenim el president també igual de content, no?, amb aquest tema. Bueno, sí, clar, perquè al president li hagués agradat, suposo, saber si és nen o nena ja abans de saber si... Sí, podem confirmar que aquest senyor crec que és un senyor que s'està deixant la vida aquí i que no està sent correspost per cap banda. O sigui, això per mi encara és més dramàtic el descens, mira què et dic. O sigui, tenim un pobre home que s'està deixant aquí la vida i, escolta, va cap aquí i ningú li diu res. Si vols dir així... Relacionat amb això, doncs, perdó, eh? Escolta'm, no cal que hi parli més. L'hem de donar l'abraçada a tots junts, és a dir, que No, escolta'm, el que et deia fa una estona jo, faci de president. Escolti'm, surti amb la roda de premsa i digui, miri, senyors, aquest senyor no estan aquí perquè no volen seguir el Sabadell. I a partir d'aquí entenem-nos. Però no estiguem, és que fa un mes van parlar, no m'han dit nada. Jo sóc un ferm defensor d'Òscar Cano i de Carlos Rosende. A mi Carlos Rosende em sembla un director esportiu sensacional. Però les coses clares, eh? Les coses clares. Si aquests senyors estan fent aquí el viu-viu durant un mes, fent aquí a veure si no salvamos, si no ja t'hi diré alguna cosa, no m'interessa cap d'aquests dos senyors. Aquests dos senyors avui han d'estar fora del Sabadell. Si jo fos president del Sabadell, aquests dos senyors demà ja no entren a la nova carrera. Aquí hi ha un matís també, perdó. Ho tinc claríssim. Que és que Rosende va dir que totes les negociacions amb els jugadors també s'havien posat en stand-by en l'últim mes. Aquí no va fer jo l'esmena. Perquè sí. Al final tot depèn, perdó. Tot va en funció de la categoria en la qual jugaràs la temporada que ve. Sí, això et valdria llavors també per la plantilla o no, Vicenç? A mi em va. Escolta'm. Hi ha jugadors que també tenen oferta damunt la taula des de fa mesos, eh? Sergi, es diguin com es diguin. No, per això et dic. Més absolutament... Estem en un punt, Sergi, que estem a segona federació. Sí. És que estem al fang més absolut. Jo tonteries i mitges tintes i mensajitos bonitos i sentimientos muy bonitos del Sabadell. Yo quiero este culpa muerte, pero yo tengo una oferta del Sabadell y no la callada por respuesta. Escolti'm, vostè no m'interessa. És que ho tindria claríssim. O sigui, deixem-nos de la tonteria, perquè jo crec que aquí a Sabadell som tan bona gent que ens prenen el pèl com els dona la gana. I arriba un moment que dius ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou. I per això jo li demano al president, escolti, faci de president. Perdó per l'expressió, eh? Caguis en tot i tiri endavant. I ja està. No, en sèrio, perquè, hòstia, és que la sensació que ens estan prenent el pèl com volen. És que nosaltres ens hem portat molt bé amb aquesta gent. Sí. És que aquesta afició, escolta'm, tio, que tinc ja gent com aquests senyors que hi ha aquí que han fotut 2.000 quilòmetres tu en un dia i mig. Tu creus que aquests senyors els han de contestar ja ho veurem, ja et diré alguna cosa? No, vostè no m'interessa. Vostè se'n va cap a casa seva i aquí vull gent que vingui a pencar, que tingui ganes de venir. Que estic convençut que en el món del futbol, i més estant a la segona federació, hi haurà bufetades per venir al Sabadell. Dic de futbolistes. De directius ja és més complicat. Però de futbolistes hi haurà bufetades. Escolta'm, prou, ja n'hi ha prou. D'anar amb el lliri a la mà. Escolti'm, vostè vol seguir al Sabadell? Vostè té ganes d'estar al Sabadell? Molt bé. No té ganes? A fora. I al seu posto, un altre. Que tingui ganes de venir al Sabadell. Jo això ho tinc claríssim. Raül, jo molt breu, perquè hem d'anar a publicitat. Li he de passar el micròfon també al Javi, que volia dir alguna cosa. I, Sergi, algun deia per aquí si podíem allargar avui. A l'antena segur que no. Com diria aquell, quina pressa té la gent, no sé. A l'antena no, però si no, podem estirar una miqueta a Twitch, no? O què? Tira, tira. Sí? Això està en Roger Benet des de dalt? Sí. No sé què dir. Que té sopar, que té un sopar. No, doncs mira, les jornes. Volia dir, no, que primer, totalment d'acord amb tot el que ha dit el Vicenç, firmo paraula per paraula, i per mi el problema dels jugadors ha sigut que hem anat molt tard. És a dir, per exemple, el cas dels jugadors que hem tingut aquí, que són els que estimen aquest club, no pot ser que hagin començat la temporada sense tenir una oferta de renovació, o que l'oferta de renovació hagi estat irrisòria. No pot ser que una persona vingui de Corunya i que hagi de renovar els dos pilars del juvenil, Pau Fernández i Jaime Morcillo, que abans no havien estat, és a dir, si Rosende arriba més tard, possiblement els haguessin perdut. És a dir, això no pot ser. Si nosaltres tenim valor, els hem de renovar i hem de posar en valor el que tenim. No pot ser que Chino Stals no estigui renovat des del setembre, no pot ser que Sander no estigui renovat des del setembre, això no pot ser. Com a mínim ens hem d'estimar nosaltres mateixos. Si nosaltres mateixos no ens estimem, com volem dir que la gent de fora la podem estimar? El problema al final el tenim nosaltres. Si l'agrada Chino, si Sander, si l'entrenador diu és que Sander acabarà jugant a primera divisió, segur que sí. Però és que no pot ser que tu tinguis un jugador d'aquest perfil i d'aquest nivell sense renovar, com a mínim a principi de temporada. Javi, espera que m'aixeco. Passo el micròfon i anem a publicar. Sí. Aquí la sensació és que aquesta temporada, ara que hem de construir un nou projecte, tenim que esperar a quina pasta hi haurà
els concerts que faran a l'estadi i a partir d'aquí sapiguem quin pressupost hi haurà. Això és. Jo crec que aquest any és dels anys que, en aquest sentit, crec, anem més tranquils i més avançats, a diferència d'altres estius, on sí que no s'avançava, no es movia peça perquè no sabíem, de fet aquest estiu passat, el d'aquesta temporada, recordeu que es fitxa una sèrie de jugadors, i no vull posar noms, però crec que tots els tenim més o menys en ment, perquè el pressupost era un, i a mig mercat entra una injecció econòmica que afavoreix que pugui venir un jugador de perfil una mica més alt. I aquí et trobes una plantilla, al principi, molt descompensada, molt desequilibrada, molt de perfils diferents. Crec, i torno a dir Javi i a tots, igual m'equivoco jo, segurament, crec que aquest any, en aquest sentit... No, concert, jo crec que aquí el concert no té res a veure amb els diners que hi haurà pel pressupost. Crec no, Estic segur. Entre altres coses, perquè si no vaig errat, estem parlant que el concert al final va cap a dates del setembre amb la temporada en marxa. Sí, no em posis aquesta cara, Raül. Per l'estiu no serà. Si consideres l'estiu juny, juliol i agost, ja et dic jo que per calendari... No sóc expert en organitzar concerts, però diria que no anem en temps ja. És a dir, comencem la temporada al setembre i farem un concert a l'estadi, amb la gespa com la tenim. Si la tens perfecta ara. Quan sí, no la tindràs ara, perfecta ara, serà l'octubre, ara ja. La tens collonuda. No, però sí, si no vaig errat, Torno a dir que sempre, amb el risc de que m'equivoqui, diria que el concert no serà durant l'estiu, si entenem l'estiu com a tal, serà ja amb la nova temporada en marxa. No sé si amb algun... amb un decalatge, amb alguna setmana que no hi hagi futbol, això ja no t'ho sé dir. Les 8, va, passem per la publicitat i de seguida tornem aquí al Tribuna Preferent, l'últim de la temporada des del pati de Ràdio Sabadell. Ràdio Sabadell. Ets un panarra, t'agrada el pa de debò? Cruixent, amb molla esponjosa i l'aroma de l'autèntic pa. A Valero també som uns apassionats del pa de veritat, del de sempre, del que vam aprendre a fer fa més de 60 anys. Per això, elaborem les nostres especialitats com abans, respectant la tradició, perquè puguis tornar a gaudir del plaer de menjar pa. Perquè a Valero som forners, som del Sabadell. Encara no segueixes el canal de WhatsApp de Ràdio Sabadell? Estigues informat al moment de tot el que passa a la ciutat d'una manera pràctica i senzilla. Busca el nostre QR al web radiosabadell.fm i a les xarxes socials de Ràdio Sabadell. Escaneja-te'l i ja ho tens, sense la necessitat de donar les teves dades ni d'inscriure't enlloc. Més fàcil, impossible. El canal de WhatsApp de Ràdio Sabadell. Una manera ràpida d'estar al dia de tot allò que està passant a Sabadell. Festival Observa. Del 23 de maig al 16 de juny, Sergio Dalma, Julieta, Albert Pla, Charlie P, 31 Fam i molts més actuaran a l'Amfiteatre del Parc Catalunya. Un village renovat, food trucks i actuacions en un lloc immillorable. Tots els moments són música. Més info i entrades a la venda a www.festivalobserva.com. Tenir accés a allò que ens dona vida i que cada vegada ens fa més falta és vital. Més clar. Aigua. A Oxfam Intermón som especialistes en portar aigua a tot el món. Fem que continuï fluint. Descobreix més a oxfamintermón.org. Segueix-nos cada dilluns de 7 a 2 quarts de 9 del vespre al canal de Twitch de Ràdio Sabadell. Tomi, que estem de tornada aquí al Tribuna Preferent, l'últim de la temporada, avui dilluns 27 de maig del 2024. Mira, els companys aquí
dels nostres estudiants. Estan preparant focus, ja, per si de cas. Estan preparant els focus, no sé si podem girar la càmera, però els estan preparant per si hem d'allargar, més enllà de 9:15, perquè realment ens ha passat volant aquesta hora. Farem un petit break, si us sembla, ara, abans de seguir amb els noms de Carlos Rosende, d'Òscar Cano, del futur del Sabadell, etc. Raúl, xau, no te'n despistis. Perdó. No te'n despistis, perquè és que ara et necessito. Un hat-trick? Està mirant missatges. Estic mirant el Twitch. Estic mirant el Twitch en directe. Està aquí, però el tio té seguidors, eh? Clar, per això... Chao for president, deia. No veus que s'ha posat content? S'ha inflat ara, de cop. Jo, si fos president, seria malament pel Sabadell. És a dir, no, millor que no. Una barreja Raúl Chao Vicenç Hernández al capdavant del club, el tanto, eh? El tanto que... Jo, si fos president del Sabadell, estaríem a tercera catalana. Jo també crec que això... Seria un desastre absolut, ho tinc molt assumit. Desapareixeríem segur. Gràcies a Déu no existeix la més mínima opció. Chao, t'han tocat dues vegades la pizza, no?, aquesta temporada. Quin abús. Sí, és home, porto molts anys veient el Tribuna. I el primer any la història és que jo era becari de Ràdio Sabadell i que era un meme, és a dir, perquè no tocava mai. El segon any canviem de marca, tampoc em toca. I ara, per sort, en Maximus, que a més és la pizza de qualitat Maximus, i vam anar amb tota la família i tothom va gaudir molt, i ara em falta la segona vegada que he d'anar-hi. Encara no has anat a la segona, no. Has pensat en quina, aquesta segona vegada o no? Suposo que amb la família. Però és a dir, volia per celebrar la salvació i ara, pues... Estan bones, llavors m'has de fer tu la promo avui de Maximus. Sí, a mi la de pernil que em vaig demanar, brutal. Sí? Molt bona, sí. Algú més d'aquí del públic ha pogut gaudir de... Ah, mira, sí, per aquí. Jo mateix també. El Vicenç també, és veritat. I què, bé, no? Em feu una bona review, no? Fantàstic. De la pizza. Extraordinari, molt bé. Doncs també ens diuen per aquí que sí. Avui hagués estat bé que hagués vingut el Raúl, però el Raúl ha portat les pizzas. El Raúl que va venir a l'especial... El mític Raúl de final de mercat d'hivern. Final de mercat, eh? Sí. Doncs això, la gent de Maximus, que ens ha acompanyat aquesta temporada aquí al Tribuna Preferent, que es podeu trobar al carrer Sant Antoni Maria Claret, número 15. Veig per aquí les caixes, que les tenim buides, aquestes capses de Maximus. Mira, Roger Benet, fent la seva última aparició estel·lar. No sé si estàs en càmera, Roger Benet. No. I algú et pot punxar ara? O... No cal? Vols dir alguna cosa? Ara, després d'esborrar-te la setmana passada el penúltim programa de la temporada. Bé, avui la pizza i cosetes que tenim per aquí a la bossa també la sortejarem entre la gent que ha vingut aquí, al pati de Ràdio Sabadell, si us sembla bé. A Raúl Chao no li he donat número, em sap greu, Raúl. Avui no em toca. No t'he donat avui cap número. Avui no és el dia. Però he preparat números, ha sobrat alguns, he preparat números de l'1 al 30. Per tant, Raúl Chao, avui donaràs tu la pizza. Un número de l'1 al 30. El 13 de la mala sort. El 13 de la mala sort. Algú té el 13 per aquí? Algú té el 13? No sé, que ets mala sort, xau. Sí, ningú té el 13. Sí, mira que tenies números i has anat a dir el que no hi ha. Vinga, va, un altre. Mira que... Bé, el 5. El 5. El 5, mira, per aquí tenim el... Miguel, el número, no? El Miquel, el número 5. Per tant, el Miquel que s'emporta aquesta pizza. Després, Miquel, t'agafem les dades. I tinc per aquí cosetes, per cert... Hi ha algú a la realització ara mateix? No, va sol. Al parc. Ara va sol. És que dic... El programa va amb l'automàtic. Dic, no sé si ara faré el paripé de treure coses d'aquí i que no es vegin al Twitch. A veure, què tenim per aquí? Tenim productes del Sabadell, que a més seran relíquies, perquè amb el canvi de marca això és un sold out, pràcticament. Estem en l'outlet de Ràdio Sabadell. L'outlet de Ràdio Sabadell. Una bossa de gimnàs. Vinga, Raúl Chao. Molt pràctica, molt bona. Ho dic ara, un coneixement de causa. Que diguin Vicenç o Sergi, no? Números? Ah, doncs Vicenç, t'ha tocat menys el 5 i el 13. Menys el 5 i el 13. El 8. El 8. No hi ha el 8. Vinga, va, ritme. El 10. El 10. No, el 8 ni el 10. Vinga. Fot-li. Fins quin número has dit? El 30. El 30. El 29. Mira, allà el tenim. Roger, t'ha tocat. T'ha tocat sortejar aquí la... A veure, què més tenim per aquí? Home, una samarreta, una samarreta d'aquestes d'entrenament. Sergi, va. Talla M, No, talla L, perdó. Talla L. Ja no me'n recordo els números que no han sortit. 22. Mira, el veig allà, l'estava ensenyant, El Joaquín. El Joaquín, que l'estava ensenyant. A veure, cap allà que va. Som-hi. Vinga. Res, de res. Va, que ens queden un parell de cosetes per... Bé, Déu-n'hi-do. Una pilota del Sabadell.
Hòstia, això sí que és relíquia, eh? Doncs mira, a falta d'una... Havia jugat tant com aquesta encara, eh? A falta d'una, dues pilotes del Sabadell. Vinga. Raül, el 4. Home! Quatre, home. Home! Doncs l'Ivan... D'alumne en pràctiques, alumne en pràctiques, les, eh? Les dues. Vinga, va, compta, eh? Compta! Molt bé, Ivan, eh? Sí, sí, tira, tira. El tio no només no porta esmorzar el dia que s'acomiada, sinó que a sobre s'emporta... Bueno, però així li va anar la nota, que no pateixi. L'any que ve de repetir pràctiques. A veure, mira, ara per l'estiu ideal, eh? Ideal. Un gorro del Sabadell. Quins números falten? No sé, Vicenç, tira. Estic per fer com els casaments, de tirar-lo cap enrere i allò, i qui l'agafi, eh? El 20. El 20, el 20. Mira, allà, al final de tot. A veure, no sé si arribaré, eh? Vinga, si no, passeu cap enrere. Estic per sortejar la bossa i tot. Què queda? Doncs queda una bufanda. Una bufanda? Sí. Hòstia, aquesta és xula. Aquesta és xula, sí, sí. La resta de coses també, eh? Però... I la bossa també, eh? La bossa també. La bossa, si vols... Te queda xulíssima, Joaquín. Està per ir a lligar a la playa. No sé quins números queden per l'1. L'1. Número 1 no el té ningú per aquí, el número 1. Vinga, un altre. El 2. El 2 tampoc? No, el 7. El 7? No. El 8. El 8 ja havia sortit. No, ja l'heu dit, el 8. Ja. Aneu més cap al final, si no. El 25, Nadal. 25, Nadal. Epa, ja està. El card per aquí que s'endú. La bufanda. Epa. Ja tenim. Ja molt tenim, bé, molt bé. Ja tenim. Mira, he tret el tema, que s'acaba Hummel, i ja aquí al xat el trending topic és Nike. Evidentment. No és cap secret, ho vam dir fa mesos. Sí, sí, I serà una realitat, si algú anava allò... Vindran encara, vindran. No sé, igual, us he de dir que igual la segona... Aquestes coses s'han de planificar amb molt de temps, a més. No vull restar cap punt de mèrit a res, però hi ha equips molt modestos que vesteixen amb marques molt bones, o com a mínim molt importants. Per tant, aquí... Bueno, és que aquí, com a pare de futbol base, et dic que també paguem la festa, ja t'ho dic ara, que paguem la festa. Bé, en qualsevol cas, reprenem el fil, ens queden 20 minutets a l'antena de la ràdio, després, si voleu, estirem el fil una mica més. Estàvem amb el tema Rosendo i Cano. A dia d'avui, Sergi, 27 de maig, 8 i 11, possibilitats poquetes, pel que dèiem. Molt poques. Mínimes. Jo diria que mínimes, per no dir... Mira, que si no fos perquè hi ha una reunió, hi ha una reunió demà entre el president i aquests elements del futbol o de la parcel·la esportiva, tant staff tècnic com a direcció esportiva, et diria que són nul·les. Això en mans del president i en mans del futbol, que tot és tan emocional, tan sentit, tant d'allò que a vegades te'n vas a dormir amb una idea i l'endemà no saps per què t'agafa amb el peu canviat i t'acaben convencent, et diria que no hi ha cap possibilitat de continuar. De fet, jo, sent sincer i sense tenir més informació que el que acabo de dir, crec que escoltant Carlos Rosende el dissabte, em sembla que has estat tu, Vicenç, que ho has dit, no? Quan algú no fa aquell pas de dir sí, vinga, va, ja et dic, i serà molt lícit, segur, jo per mi és molt lícit, no soc tan vehement com el Vicenç a l'hora de ser tan rotund. Jo és que he trobat a faltar, enmig d'aquest desori, algú, no dic aquest senyor, que faci el que vulgui, més faltaria, però he trobat a faltar algú que doni un passet endavant, tu, i escolti, ja. Senyors... Però això, fixa-t'hi, que cada... Passa en general i en els anys de descens passa en tots. No, de Jordi González i Manolo García no n'hi ha, ja ho sé. D'això ja en queden molt pocs. I fins i tot et diria que els pocs o molts de la casa, al final, tampoc, a no ser que siguin molt joves, que estan renovats gairebé tots, els Morcillo, Pau Fernández... Marro, Vladis té contracte també en vigor. Marro té contracte, anem a deixar-ho així, que ja un dia ja ho hem intentat explicar i ens vam fotre en un jardí és veritat. De nassos, per tant anem a deixar-ho així. Té contracte Marro amb el Sabadell, però lluny d'això és que al final a mi, perdona'm, vull un fer pesat, acabo, a mi el que em sap greu és aquest discurs on el club sempre el posen aquí dalt, me han querido mucho, estoy encantado de la vida, esto fantástico, me siento queridísimo.
Però és que saps què, que ara esteu a segona federació, saps què? Que no, saps que no. Hòstia, saps el que vull dir? O sigui, em trobo a faltar una miqueta més de sinceritat i una miqueta més de serietat. O sigui, jo no estic aquí donant-li la píldora a cada entrevista al club, cada vegada que em posen un micro davant, i quan les coses van maldades, la cosa està fotuda, aire i piernas perquè us quiero. Això és el que a mi no m'acaba de quadrar i això és el, quan jo demano que el president foti mà i digui, escolti, miri, s'ha acabat, saps? És a dir, anem a buscar algú que vulgui estar aquí. Demà sortirem de dubtes, en tot cas. I no perdem més el temps. Igual m'haig de menjar aquestes paraules i tant de bo, perquè continuo pensant que Carlos Rosende és un magnífic director esportiu. Però trobo a faltar una miqueta més això. Insisteixo, sóc un romàntic, un il·lus, i així me voy a morir, com diria aquell, eh? Però trobo a faltar una mica aquest puntet més de dir, escolta, mira, estem molt fotuts, estem on estem, deixem-nos estar de Montsergues, de bones paraules, de comunicats, del duelo este, saps? I, escolti'm, necessito escoltar algú que digui, jo vull venir al Sabadell, em fa il·lusió venir al Sabadell, jo vull estar aquí i anem a tirar això endavant. És que encara no he escoltat a ningú que ho digui. A ningú, tio. I escolta'm, i la gent que se'n va anar a Lugo i els 3.000 i pico socis i gent que ha fet 1.000 sacrificis per poder seguir al Sabadell, mereixen que algú, escoltar que algú digui això. I saps a qui he escoltat? He escoltat a Josu, a David de Navas, a Aleix Koch, a Sergi Pastells... Pedro Capó. A Pedro Capó, he escoltat amb aquests Sergi senyors Antimira, que fa 10 anys alguns que no estan ni aquí. Pau Víctor. Pau Víctor. I els que hi ha a dintre no he escoltat a ningú. Iago Indias, també, perdó. I després em venen la pel·lícula de que des de que petits em mata el Sabadell. I escolta'm tu, però no escolto ningú. Bueno, en fi, seré jo, el problema el tinc jo. Jo el que està dient el Vicenç és dir que jo crec que tots els que estem aquí, tots els que estem veient al Twitch, els 3.000, 3.500 de sempre, moririen per jugar amb el Sabadell. Moririen, o per treballar sent director esportiu, és a dir... O por vergüenza torera, o por vergüenza torera, sortiries a dir, senyors, tio. Demanar perdó, demanar el que sigui. Per mi una cosa de la... Jo no entenc el que fa el director, és a dir, no entenc tot el que puc fer el director esportiu en els últims mesos, m'explico, és a dir... Hi ha un plan B, és a dir, per exemple, Rosende, encara que pugui abandonar el vaixell, pot tenir alguna sèrie de jugadors mirats o deixats fets en cas d'un descens a segona federació? És a dir, si hi ha 3 o 4 noms que tinguin apuntats perquè el següent director esportiu els pugui tancar. És a dir, perquè és que si no, si hi ha aquest jugador té 3 nòvies, però una ja no està, al final s'acabarà decidint per unes altres 2. Perquè fins que tu no tinguis el director esportiu... És a dir, que un director esportiu fitxi abans que arribi el nou director esportiu. Això és possible? Això és viable? Jo crec que amb un descens de categoria no. Jo crec, eh? No sóc director esportiu. És la pregunta per ni, ni tampoc mi... he estat mai dins d'un club, ni he estat, evidentment, afortunadament pel món del futbol, mai he estat jugador, per tant, tampoc he estat a l'altre costat. Jo diria que amb un descens de categoria no, això no es produeix. Vale. Si, això no... si em permeteu, jo crec que hi havia des de dins un convenciment molt gran que el Sabadell se salvaria. Vull dir que al final tots els passos que s'estaven fent i al final també crec que parla Rosende en aquesta línia, en aquesta entrevista postpartit, s'estaven fent en funció del Sabadell la temporada que ve a Primera Federació, fins i tot des d'un punt d'estabilitat econòmica, no? De deixar una base feta, amb aquest asterisc que parlàvem abans de l'últim mes en funció d'on acaba el club, però amb una base feta pensant que tot acabarà bé, que serà un final de festa feliç. Jo crec que el 3-3, en aquell moment, potser ara parlem amb Rosende i ens diu una altra cosa, però en aquell moment la sensació era d'estar abatut, completament abatut, i em centro en la seva figura perquè al final és una persona que va venir aquí al novembre, es va trobar el panorama que es va trobar, que va tenir un problema personal molt greu que ja vam explicar i que va coincidir també amb un final de mercat, que és un moment crític, que va fer feina per renovar també doncs, puntals del juvenil, i és aquella sensació d'haver iniciat un projecte i que ara es trenqui d'una forma abrupta. A mi em sap molt de greu, especialment, perquè, i ho personalitzo amb ell, però és gent que s'ha deixat les banyes per aquest club i que estic amb el Vicenç. No veig un perfil com Rosende en una categoria com una segona federació i em dol, em fa mal perquè penso que per fi, després d'uns quants anys, havíem trobat un director esportiu... Absolutament d'acord. Totalment d'acord. Amb aquell discurs de... les coses clares i la feina com s'ha de fer. Per ser justos, hem dit que no ha deixat herència o que és difícil que deixi herència. L'herència són el que dèiem abans, la renovació dels joves, que ja és molt, tu mateix ho has recordat, venint d'on venim, que com a mínim s'hagi assegurat que si marxa Pau Fernández aquest estiu perquè la categoria li ve petita, per dir alguna cosa, tot i que recordem, categoria juvenil, encara,
però si algú considera que li ve petita i un equip gran o mitjà es fixa en ell, com a mínim que no marxi deixant la caixa buida, que marxin, perquè si han de marxar, perquè ens hem de convertir en un club venedor, perquè és la nostra realitat d'ara, que com a mínim sigui cobrant, que no sigui regalant, que se mantengui lo de regalar, jugadors que poden sortir, com l'últim cas, que serà el de Sander Ballero, un cop acabi la temporada oficialment, sense deixar diners a caixa, no? Sí, és que la meva pregunta era per desconeixements, a dir, de com funcionava tot això. I després, abans que m'oblidi, Pau, que quan has començat a dir els noms, dissabte va ser una nit molt dura, però el diumenge quan t'aixeques i veus el fil de Twitter que va posar David de Navas, va ser un altre moment molt dur, perquè és a dir, per tots, jo crec que David de Navas és una... Per mi és la llegenda, és a dir, perquè jo a Capó, el porter, no el vaig veure, a Lino no el vaig veure, tota aquesta gent jo no l'havia vist. I jo d'aquest segle, el referent, el que el Raúl de petit tenia com a ídol era de Navas. Veure la foto que va fer el Lluís Franco, el company del diari Sabadell, de Navas celebrant el gol, el primer gol de Vladis, aquesta fotografia diu tant d'una llegenda que ell celebrant el gol, que després fa el fil de Twitter... mereix d'una vegada per totes, si us plau, mereix d'una vegada per totes un reconeixement. Mereix, perquè és una llegenda, és la llegenda del centre d'esports i de moment no l'ha tingut. Encara que pels aficionats, sí, perquè per als aficionats l'estimem molt. I després hi ha un altre jugador que jo crec que ha de tenir xec en blanc, demanar el que vulgui i ha de tornar aquí, que és Pedro Capó. Pedro Capó, un jugador que el dia anterior estava salvant a l'Eldense, el primer que fa és posar un tuit amb cada paraula. No li, cada paraula és una paraula que estima aquest club, que no hauria d'haver marxat mai i que ara, si pot i vol, ha de tornar. Estic veient des d'aquí el Vicenç com se li està posant la pell de gallina, Home, és que veure aquest tuit, és que a mi se m'acaben les paraules. Jo era dels, torno a dir, il·lusos, que es pensaven que si manteníem la categoria, jo Pedro Capó el veia de quadres, blanc i blau, l'any que ve el veia, però vestit de cap a peus, si manteníem la categoria. Ja aquest hivern passat, pel que va dir Carlos Rosende, ja va estar parlant amb ell, no? Bueno, jo entendria perfectament que Pedro Capó, hòstia, ara segona federació, et dirà, pues mira, noi, sí, us estimo molt, però hosti, ho puc arribar a entendre, també he de mirar per casa seva aquest bon home, no? Però estic totalment d'acord amb tu en el cas de Navas, jo és que casa de Navas, jo crec que després de la fórmula de la Coca-Cola, és el secret més ben guardat de la història del futbol. Com punyetes, ni una trista directiva del Centre Esports Sabadell, des d'aquest senyor va sortir per la porta, se li ha passat pel camp no fer-li homenatge a David de Navas. Algú m'ho pot explicar, perquè jo encara no ho entenc, és que no ho entendré. M'ho poden explicar de dret i al revés. Aquest senyor havia de tenir un homenatge a una Creu Alta i encima por todo lo alto. Amb l'estadi en peu aplaudint amb aquest senyor. Perquè de casos com David de Navas no ho tornarem a veure en el Centre Esports Sabadell en mitja vida. I com casos com de Pedro Capó i tants d'altres. No ho entenc, és que no ho entenc. No. O sigui, David de Navas primer ja és un home que hauria d'estar dintre el club. És que ja hauria d'estar dintre el club i serviria també perquè aquest bon home li expliqués a molta gent el que és el Sabadell. Perquè li expliqués el que és el Sabadell, no? Perquè en un moment en el que avui estic aquí, demà estic aquí, demà passat estic aquí i mira, ara baixem a segona federació i ahir te quedes, no? Hòstia, doncs casos com el David de Navas per mi són absolutament imprescindibles. Aquest senyor és patrimoni del Sabadell i és història del Sabadell. I que aquest senyor estigui allà a Bora Ferrol o a Galícia vivint i que aquí encara no se li hagi fet un trist homenatge, és desjutjat de guàrdia. És desjutjat de guàrdia. Això és essència arlequinada. David de Navas és essència arlequinada. Totalment. És un tros de l'escut del Sabadell, aquest senyor. És que és així de clar. És que no té un altre qualificatiu. En té molts, eh? Però perquè aquest senyor és un tros de la història del Sabadell i un tros de l'escut del Centre Esports Sabadell. És que no podem afegir massa cosa més al respecte. Jo no puc afegir res més. Per qüestions personals, no puc afegir res més. De cap dels dos casos que s'han posat damunt la taula, puc dir amb la boca ben plena que són amics personals, per tant, tot el que pugui afegir serà molt més sentimental que no pas lògic, per tant, no afegeixo ni una coma del que heu dit. Ara li posaré pressió al Pedro, només recordarem que d'aquí va marxar amb un descens de segona A i va acabar malauradament a segona federació amb l'Eldense. I ha acabat a segona divisió. Ara li he posat una pressió afegida que no és real, que no se m'enfadi perquè evidentment la situació és molt diferent, però és que s'acaba de salvar la categoria amb l'Eldense. Per tant, jo no sé quin serà el seu futur,
si ho sapigués, segurament encara tampoc no ho podria dir aquí en públic, però... Si aquest senyor fitxa pel Sabadell i està en la segona federació, no, l'hem d'anar a rebre a l'entrada de la ciutat, eh? El que sí que, el que diré, i crec que això ho puc fer extensiu a la resta de companys del departament, aquí vam tenir l'honor, ho diré així, de poder portar David de Navas ara fa un parell d'anys, amb l'estrena del, sí, tornar, 2021, del documental. Avui fa 3 anys, diu l'apuntador des del control. Clar, és que és veritat, avui és 27 de maig. Demà fa... Sí, aquesta setmana és molt simbòlica, de fet, perquè el dilluns, m'estic anant per les branques, però el dilluns es van complir 40 anys de Binèfar, sí, sí, de l'ascens de Binèfar. I demà es fan els anys d'Ipurua, no?, el dia 28. Sí, per tant. Doncs vam tenir aquest honor i jo també, en aquell moment, és veritat que l'equip s'estava jugant al descens, és cert, teníem a uns dies vista el que malauradament després va acabar sent el descens a Anduba, i potser no era moment per homenatges i no era per festes, però a mi, i això és molt personal, sí que em va saber molt greu que aprofitant una visita que no es dona massa sovint, que a alguns ens va costar uns diners portar aquest jugador, que és molt més que un jugador, com David de Navas, el club no aprofités la vinentesa, que no li suposava ni una despesa extra, per no haver fet alguna cosa amb ell. Però és una cosa que em guardo per mi allò i no li retrauré a ningú més enllà del que acabo de dir ara públicament, però és evident que David de Navas és molt més que un exjugador del Centre d'Esport Sabadell i dissabte venint a Lugo amb la família, amb la dona, els fills, etc. Crec que ho va demostrar i això no li treu cap mèrit ni als Jossos, ni als Pedros, ni als Aleix Coc, ni a tots els que van patir amb el Sabadell, amb el descens del Sabadell aquest passat cap de setmana. Com Macai mateix, és a dir, que està... Sí, sí. L'altre que ha fet un missatge, sí, sí. No, i com a rivals, que també ho van patir. Queden 5 minutets per arribar a 2 quarts. Li demanaré al Roger allò que quan haguem de tallar l'antena, no sé si que m'avisi o que faci directament allò, un tall en sec i allarguem, estirem uns minutets més, a, si us sembla, a Twitch. Sobretot parlant del futur. El futur del Sabadell... De seguida entro en el que és la categoria en si, però ja que estem amb noms de jugadors, no jugadors, clar, aquesta pregunta segurament té fàcil resposta, no? Però la plantilla del Sabadell 24-25 serà què? 90%, 95%, 85% nova respecte a la d'aquest any. Veieu possibilitats que es quedin més enllà dels joves que hem comentat, dels joves, per cert, que tornen cedits, que no s'ha dit, però teníem a Marc Vargas i a Jaume Pinyol al Badalona Futur i teníem a Carles Segura, al Porter, a l'Hospitalet, sí, també. A partir d'aquí, què passa amb aquesta plantilla del Sabadell? És que, primer de tot, parlaré, és a dir, sincerament, no sabia que, ho hem parlat fora de micro aquesta tarda, no sabia que a Sona Federació hi ha convocatòries de 18 jugadors, és a dir, no pots convocar com ara 22, 23 jugadors, sinó són 18 jugadors. I plantilles de 22. I plantilles de 22, aleshores, sobretot pels cas de Pau Fernández o Morcillo, possiblement tinguin fitxa de jugadors del filial, aprofitar això. Perdona, Raül, que em diu el Roger, que seguim també per antena. Per tant, anem tirant. El Roger avui està on fire, eh? Sí, sí, ja crec que ha renunciat al sopar ja directament. Doncs això, aleshores, hem d'utilitzar bé les fitxes, perquè si no coneixem aquest detall, i aleshores hem de fitxar molt, perquè és a dir, no puc parlar perquè no he vist ningú cap partit del Badalona Futur, és a dir, no negaré a l'audiència, no, és a dir, Pinyol ha fet una temporada brutal, o Marc Vargas tan brutal, perquè és a dir, és parlar per parlar i no vull enganyar ningú, i el mateix del porter, aleshores jo crec que hem de fitxar. Jo no compto en que es quedi gairebé ningú, és a dir, traient dels casos que hem mencionat, com a molt Bladis, Marro i a les incògnites dels jugadors que s'han trencat el creuat durant aquest any, si volen o tenir l'oportunitat de jugar a segona federació, com el cas de Javi Gómez o de Pablo Monroy, però jo crec que sobretot el cas de l'últim, que l'any passat va ser dels millors laterals drets de la categoria, suposo que tindrà ofertes per donar i per vendre. 90%. Molt, eh? Sí. Jo confio. A veure. 99 és... Comptant que Morcillo i Pau Fernández estaran a cavall, Morcillo potser no tant a cavall, però Pau Fernández encara pot estar a cavall entre el juvenil, no, però Pau filial, Pau acaba filial, que està a tercera ref, i sobretot el primer equip, per tant, que són molt joves, Alia Camará, el propi Pau Fernández, el propi Morcillo, etc. El que sigui primera plantilla...
90% de cares noves. I si poso a confiar, confio en que algun dels veterans es pugui quedar ja per ser una mica pal de paller d'un equip tot nou. Però clar, això a l'espera de si Òscar Cano segueix, que jo crec que no, a l'espera de si Carlos Rosende segueix, que també ho dubto seriosament. Per tant, d'aquí seria, hipotèticament, anem a fer-ho en condicional, qui serà o qui podria ser el nou director esportiu, quina idea tingui, quin entrenador porti aquest director esportiu, tot això, insisteixo, que si algú s'incorpora ara així de sobte, que sàpiga que és una hipòtesi, en condicional, fins que com a mínim demà o demà passat no tinguem la confirmació de si es queden o de si marxen i, per tant, qui ha de venir. Jo és que aquesta és jo tinc una pregunta prèvia, si m'ho permeteu. Si Rosende i Cano no segueixen, que com dieu és el més probable, la meva pregunta és qui decideix, perquè tornem a estar amb el mateix, qui mana el centre d'Esport Sabadell? Qui decideix qui ha de fitxar en aquest equip? President. President. Però algú li ha d'haurà de proposar al president una sèrie de noms. Però qui és la persona que li proposa al president els noms? El president té, pregunto, potser no dins, anem a dir-ho així, i potser dins també, però té gent de confiança. I amb coneixements? Sí, home, quan dic gent de confiança, evidentment no. Com diria aquell, no és la portera de casa del Núñez, saps? O sigui, vull entendre que és algú que la toca mínimament. Totalment d'acord, però aquesta gent entenc que està a l'àrea esportiva. O no tots. No tots. I són gent que hi toca amb això esportiva. Sí, sí. Em deixes més tranquil. Perquè, clar, fitxarem, no sé què. Bueno, molt bé, però hi ha algú que és l'arquitecte de tot això. I algú ha de decidir qui és l'arquitecte de tot això. I comencem la casa pels cimientos. Al final t'ho diré d'una altra manera, perquè se m'entengui. Quan has de decidir que a Jaume Milà no li ha sortit bé l'última aposta i que va fora Gerard Bofill i que de retruc va fora també Jaume Milà, algú, no només els de dins, sinó també els de fora, allò, un Sanedrín, aporten el nom de Carlos Rosende, perquè no ens enganyem. No sé si esteu molt posats en el futbol, però Carlos Rosende, hòstia, estava a Corunya, No seria el nom allò que el primer que fas així i et ve al nament i dius, hòstia, Rosende. I em sembla un encert absolut, Em sembla un encert absolut. Hi ha gent que està molt posada en aquest món, que té contactes, que no pertanyen al Sabadell, alguns d'ells, altres sí, i que aporten noms. I d'aquests noms, al final, es fa una mica la tria. Em deixes més tranquil. Clar, venim d'un reguitzell de decisions a nivell esportiu, que clar, dic, a veure, qui ha de decidir ara la persona que ha de fitxar, que em sembla una decisió molt important i que no es pot prendre així, pim-pam, pim-pam. També et dic que, ostres, a mi em xoca que amb les dates que estem, anem a veure, tu com a club, no dic que hagis de tenir previst, perquè hòstia, és complicat, no?, perquè poden passar moltes coses, però que a dia d'avui estiguem a veure què serem de grans i qui fitxarà i qui portem i ara com ho fem i ara com ens ho maneguem. Escolti, vostè, com ha dit abans, quantes jornades hem estat en descens? 26. Vale. Si tu ets president del Sabadell o directiu del Sabadell o un responsable del Sabadell, no contemples com una opció molt possible baixar de categoria? Doncs jo poder faria mesos que m'hagués contemplat aquest escenari. I quan jo fa un mes parlo amb el director esportiu i li ofereixo la possibilitat de seguir i no haver contesta convincent, hòstia, jo em moc, Perquè baixar és una possibilitat molt real, I ara, a data en què estem, si fem una roda de premsa, no la fem, si demà parlem amb Rosende, parlem amb Cano, hòstia, tu aquest escenari l'has de tenir previst. Totalment d'acord. Tu al Sabadell, a Segona Federació, fa mesos que l'has de veure. Que no hi acabes? Fantàstic. Fantàstic, collonut. Però hi som, I ara què? Ara ens hem de quadrar a veure com ho fem, a qui truquem, a veure amb qui puc parlar. Escolti, vostè sap que mentre s'està fent tot això tots els nostres rivals s'estan reforçant ja? És que tornem a anar tard. Tu com a entitat, com a club, el president d'una multinacional ha de contemplar totes les possibilitats. Jo no dic que el Sabadell sigui multinacional, ni molt menys. Però tu aquest escenari l'has de tenir més que previst. Tu no pots plantar 27-28 de maig a intentar tornar a parlar amb un director esportiu que fa un mes no et diu ni sí ni no, tornem a parlar a veure si em torna a dir sí o no. Escolti, perdoni. Vostè la pretemporada la comença amb un mes i mig,
¿qué me estás contando? Tu te cada setmana has de tenir més que previst. I tu aquest nom, el llistat de noms de directors esportius entrenadors, l'has de tenir sobre la taula fa mesos, setmanes. No ens hem de començar, no ens hem de posar a buscar ara. No comença de zero, Vicenç. No, pues mateix és més tranquil, però no la sensació és que estem partint de no, zero. El problema és, també t'ho dic, per anar per passos correctes, Sí. Fins que no puguis tenir el sí o el no definitiu, que segurament serà, com hem dit, em remonto gairebé al primer minut de programa, no. Quan hem dit que estàvem més a prop dels nos, demà que dels sis. Sergi, no pots esperar 30 de maig. No pots esperar 30 de maig que tinguin que sí o que no. No, és que no pot ser, tornem a anar tard. Bueno, aquí ja, no estic d'acord. Jo aquí ja ho gestiono d'una altra manera. Jo no estic, de la base no ho veig. Que el dissabte no és abans d'ahir. No dic que no, Sergi, jo dic que no. Però és que tornem a anar tard. Tornem a anar tard, perquè ara hem de tornar a buscar un director esportiu. Jo si aquesta setmana, principi de la que ve, es prenen decisions, no, jo no parlaria d'anar tard. No sé si perquè vinc molt viciat de com ho hem fet els últims anys. I llavors, clar, quan t'estan parlant de que fa dos estius vam començar la pretemporada una setmana més tard del que s'havia avisat, s'havia anunciat, perquè no teníem entrenador a data de començar la pretemporada. Clar, quan parles de meitat de juliol i ara m'estàs parlant, o estem parlant de principi de juny, penso, collons, mes i mig que portem guanyat respecte a allò, Partint de la base que la segona federació també comença més tard. Sí, però Sergi, permet. Sí, t'entenc, Les declaracions a peu de camp del president del Centre d'Esport Sabadell, una pregunta que li fa Ràdio Sabadell és: el descens de categoria afecta en alguna cosa el projecte? La contesta és: home, suposo i espero que no. Perdoni. Però aquí parla del projecte en general, no de l'esportiu. Sí, però suposo i espero que no, hi hem treballat perquè això sigui així. Hosti, vostè ho ha de saber. Vostè ho ha de saber, no fotem. Que portem tota la temporada en descens. Bueno, portem 3 anys en descens, però és que portem tota la temporada en descens. No? És que és veritat, fot 3 temporades i estem en descens. No? Hòstia, què m'estàs contant? Com que suposo? Sí, no, sí, suposament no. No, perdoni, no. No, vostè això ho ha de tenir previst. Vostè, si és president d'una entitat, m'és igual que es digui Pau Maria Giner, que es digui Pepet, m'és igual, no ho dic pel Pere, pel Pau, que porta feina té por, home. Però això ho has de tenir previst. Tu has de tenir previst i és llestimós que demà t'hagis de tornar a reunir amb dos senyors que el més segur és que et diran que no. Hòstia, no. No. Vamos a movernos. Vamos a movernos. És que vostè ja ha de tenir a sobre la taula una llista amb contactes amb gent que ha de venir a tirar el Sabadell endavant. No podem esperar ara tota la setmana a veure si és nen o nena. I ara m'heu dit que quan ve la selecció catalana, doncs també, clar, que igual a l'hora de premsa, escolta, a mi, en tots els respectes, la selecció catalana ara mateix m'importa un rave, saps? Escolta, a mi el que m'importa és el Sabadell. I jo vull un president, vull un consell d'administració que surti demà amb una punyetera roda de premsa a dir-me on anem. I que em diguin que en dos dies tindrem un secretari tècnic i aquest senyor anirà a fitxar i fitxar l'entrenador. Això és el que necessita el Sabadell ara, una idea clara. I no voltes, i ara me vuelvo a reunir, i ara torno a parlar, perquè el que deies tu, Terrassa té mig aquí fet, l'altre té mig aquí fet, i aquí no s'adorm ningú. Això és el que trobo a faltar. Hòstia, que anem una mica desorientats i és com que, hòstia, hem baixat. Quina sorpresa, hem baixat. Perdoni. Sí, a tots estem molt cardats, estem molt fotuts, tots teníem esperats en salvar-nos, però aquest és un escenari que era, per desgràcia, perfectament possible. I és que I ho has de contemplar, tu, l'has de tenir previst, aquest escenari. I la sensació és que per res del món aquí hi havia res previst. Doncs, noi, per això dic, tornem a anar tard en aquest sentit. Tornem a anar tard. I a més que la segona federació va acabar fa 4 setmanes ben bones, és a dir, perquè el Sant Andreu, per exemple, ha jugat els 2 partits de l'anada i la tornada contra la Zamora. Aleshores, per això es nota. I jo és que firmo totalment el que diu el Vicenç, que és que per mi ja tornem a anar tard, perquè és que jo crec que no hi ha hagut plan B ni plan C. És a dir, jo crec que al mes d'abril el Sabadell ja tindrà que tenir opcions, és a dir, parlar amb Rosenda i Cano en cas de si passava el que, no ha, el que ha passat per desgràcia, si continuava i si no. I si tenia un plan B, parlar amb un director esportiu. És a dir, a mi, per exemple, hi ha un director esportiu que ja no està al Linares i que l'any passat va fer or amb un pressupost baixíssim, que és Miguel Deita, que va estar aquí a secretari tècnic de... A mi seria un nom que a mi m'agradaria. Doncs, a mi m'agradaria. No he acabat de llegir, Sergi, les informacions que deia l'Adri la notícia, però em sembla que no anaven per aquí els trets, no? No en parlo. No. O sigui, vull dir, aquesta tarda, si més no, sí, ningú havia parlat amb Miguel Deita. Bueno, és una opinió personal. No, ho dic és, perquè em sembla que ha sortit a xarxes, i en algun mitjà, com a opció, és una opció, sí, com n'hi ha...
No molt diré, per no, mi, molt vàlida. No diré a patades, però hi ha directors esportius segur molt vàlids en el mercat, però que quedi clar que no és allò de rumors que sembla contactes, allò que a vegades passa en el món del futbol, no? Hi ha algun contacte, una trucada? No, no. O sigui, dit pel propi Miguel Leita, aquesta tarda em sembla que parlava l'Adrián Vell a les 6 de la tarda aproximadament, quan quedava una hora pel programa, pel Tribuna, i Miguel Leita li ha dit que ell obert, evidentment, perquè està en el mercat, i etcètera, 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 tot el que es diu en aquests casos, però que a hores d'ara ningú del club, ningú, ni directe ni indirectament, s'havia dirigit a ell per preguntar la possibilitat. Jo torno a dir, allò de ninguna informació més que la que digo, apostaria perquè mirarem al futbol català. No sé si aquesta categoria, categoria superior, categoria intermitja, algú de l'obrat, no ho sé, no ho sé, no sé si... Té la seva lògica, tenint en compte que de 18 equips que hi haurà l'any que ve al grup, més de la meitat probablement seran catalans. Són catalans, i això bé. Sí que és cert, que per una part puc compartir en part el que dieu de... Hosti, el mercat és molt ampli, perquè és molt ampli. També dependrà de amb quins diners vagi al mercat el Sabadell. Evidentment, si vas com a un equip fort, doncs al final pots esgarrapar d'aquí d'allà, però sí que és cert que hi ha rivals teòricament que ho seran teus a la Lliga, que ja van fent feina, entre altres coses perquè poden mantenir bona part del bloc, és a dir, el Sant Andreu, que dèieu l'exemple, o l'Europa, o el Terrassa... Voldran mantenir el bloc, evidentment. No és que tinguin mitja plantilla feta, és que simplement amb els jugadors que tenien contracte en vigor ja els tenen, no han de retocar molt més. L'Europa, com a molt, pot patir que li treguin algun jugador dels que hagi destacat molt aquest any i que algun equip potent o de superior categoria s'hi pugui fixar, Sant Andreu igual... En el cas del Terrassa, que no ha fet una temporada brillant ni molt menys, doncs només en mantenir el bloc, com ens passaria a nosaltres, ja té molta feina feta. I tant. Però sí, el Sabadell haurà d'accelerar i qui sigui el responsable de fitxar, no de fitxar el que fitxa, sinó el que ja sigui el que fitxa, s'haurà d'anar a pressa. Ha de ser algú que conegui molt bé el mercat de la categoria, si no és Rosende, torno a dir, per anar una mica de cara a barraca i allò, fets no consumats 100%, però molt ben perfilats. Dos apunts ràpids. Primer, és a dir, que un el volia dir abans i se m'ha oblidat, és a dir, quan ha dit allò de la selecció catalana, a mi, per exemple, avui veurà un tuit al compte oficial del Sahel, d'avui de sortir... Sí, això, Raül, són... T'ho dic perquè jo també ho he viscut des de dins, això són compromisos als quals... Gripaus que t'has de menjar. I ara faré un altre, que és també per algunes crítiques que hem rebut a vegades durant la temporada, després de partits nefastos del Sabadell, que n'hi hem tingut uns quants, i si sou algú de vosaltres, em permetreu que us critiqui ara, ho dic perquè us estic davant, quan algú diu, esteu de broma, no?, fent ara allò de l'MVP, una vergonya que ara pregunteu per això. A veure, són compromisos patrocinats que s'han de fer i que vull que entendi. I com diu el Pau, ara no és per fotre un capotazo a ningú del club perquè ja es poden defensar ells sols. Bé, sobretot, jo ho dic en aquest cas per la part de la gent de comunicació també, perquè s'ha de menjar també aquests, com deia, aquests gripaus i no et queda un altre que... Sí. Que publicar-ho i... Que com a aficionat et sap greu perquè dius, hòstia, jo estic encara aquí... I obrir el paraigües... Que em bull la sang i ara m'estan explicant que si al Festival de l'Observa tenim descompte, i ho diem nosaltres que aquí a Ràdio Sabadell tenim un acord també amb l'Observa, i ho diem nosaltres que tenim un acord amb la Federació Catalana per aquest partit, per tant, que em sento molt representat en aquell moment que tu dius, és que ara m'importa tant el que pugui passar dimecres com res. Però, noi, dimecres haurem d'anar a l'estadi. I el que dèiem també, pel tema de rodes de premsa i tal, hi ha un tema logístic també, que és que al final la sala de premsa s'ha de... No, l'estadi està bloquejat. Des de demà, em sembla que és a partir del migdia, fins a dijous a la primera hora del matí. S'ha de guarnir amb... L'estadi no és del Sabadell, perquè ens entenguem. Que la facin aquí. Sí, no, i ho deia jo ahir... És que a mi m'és igual. No, perdona, aquest migdia ho deia. Al final, avui en dia, les reunions es poden fer telemàticament i les entrevistes o converses es poden fer telemàticament i tot el que... Per això, puc dir que la màquina no està aturada. No sé a quina velocitat va, també t'ho dic, però que la màquina no està aturada. Tant de bo, no. Però, per una qüestió de times, el timing el marca qui el marca, fins que no tinguem... Entenc, el sí o el no, entenc, potser directament
no serà, també que ningú ara s'encigali gaire, sí, sí. Però perquè ens entenguem, per ser un mer exagerat, igual demà tens directament, podries tenir el no i acte seguit l'anunci del nou recanvi, que no serà. Que no serà. No, ara estic jugant a ser Departament de Comunicació del Sabadell, sí. Igual em tiren de les orelles perquè ho tenen tot a punt, però podria passar. Jo un apunt ràpid, que quan has dit això del director esportiu, que sigui la persona d'aquí de l'àmbit català que coneix i tot això, jo espero i desitjo que no toquin, que no cremin una altra fase del futbol base, és a dir, que anem pas a pas, és a dir, que el Conrad i tota aquesta gent ha d'estar a la tercera federació, han de créixer, s'han de continuar creixent i anem pas a pas, és a dir, hem tingut l'experiència últimament i espero i desitjo que tinguem un director esportiu i un entrenador que siguin consagrats a la categoria i que les hagin viscut de tots colors, és a dir, perquè això és el mínim, jo crec. Perquè quedi clar, no és informació, és sensació. O sigui, que ningú pensi ara, aquest ha dit... No, ho dic amb tota la sinceritat del món. La meva sensació és que no ni podem ni volem, i potser ara demà ve un que ve del Linares o del Getiras o d'un equip portuguès, m'és igual. Tinc la sensació que es mirarà el futbol català en la línia del que deia el Pau, algú que si no ha estat a la categoria o no és de la categoria, que potser no ho és, com a mínim tingui clar que és Olot, que és l'Hospitalet que acaba pujant, que és el Badalona Futur, com li vulguin dir, la temporada que ve, i que és l'Espanyol B. És a dir, equips amb els quals et trobaràs en el camí i com a mínim al mercat puguis anar a competir de tu a tu, doncs això, amb Sant Andreus, Europes, Terrasses, encara que ara en soni a broma, però que són és la nostra realitat. Cornellà mateix, que acaba de baixar igual que tu, per tant, que seran amb els quals t'hauràs d'anar a trencar la cara, en el sentit no literal, espero, de la paraula. I Atlètic Balears i companyies, Sí, veurem com queda el grup. Això d'aquí un parell de setmanes sabrem... Com queda el grup? I ara mateix hi ha moltíssimes... No hi cabem, no? O sigui, l'única cosa que hem arribat a la conclusió és que ara mateix el grup valencià... País Valencià, Catalunya i Illes Balears no dona, supera. Ara mateix diria que... Bueno, ara no, però encara queden... Però, clar, hi ha equips que estan fent play-off per pujar de tercera a segona, altres que estan fent de segona a primera i que poden no pujar. És molt complicat veure un grup català, valencià, balear la pròxima temporada. A partir d'aquí hauríem d'obrir combinacions. Ah, mira, jo veig jo, És veritat. Una abraçada a tots els arlequinats en aquests moments. Sergi, Adri, companyia, honor sempre. Futur entrenador o futur director, ara que ha deixat a la Kings League, igual una salutació. Hi ha jugadors allà, no? Ui, tant, el que passa que allà és una mica... Jo sí que és anar a retirar-se, Els que no estan retirats tornen a despenjar les botes per jugar una estona a la Kings League. Tenim el Max Marcet allà, que estava al Cerdanyola, tenim algun jugador del Terrassa també per allà, així que... Per desgràcia, ara mateix són competència. Va, un parell de qüestions i ho rematarem, que són 3:15. El tema que ha sortit ja en unes quantes ocasions, també vull que digueu la vostra, el tema de tenir el filial una categoria per sota, que ja ha passat, Que ja ha passat. Recordem que no fa tant, el Sabadell estava a segona B i el filial estava a tercera federació, que era un filial diferent del d'ara, però d'allà havia de sortir una molt bona fornada que malauradament... va passar el que va passar i no la vam saber aprofitar. Jo sóc un defensor que s'ha de cuidar més que mai el filial, perquè només hi ha una categoria de diferència i és al final el que t'ha de nodrir el dia de demà. Si van bé les coses per estar a primera federació, si no ens en sortim aquest any i continuem a segona federació, és l'equip, segurament, o és la base del Sabadell 25-26. Crec que faríem bé ara de no sé què en penseu vosaltres, però de no descuidar aquest filial. Sobretot pel que hem dit de les convocatòries de 22, de les plantilles de 22 i convocatòries de 18, tenir un filial a una categoria per sota crec que és molt important per tenir fitxes a sub-23 en aquests jugadors, no? Sobretot en aquests jugadors que hem anat parlant durant tot el tribuna. I sobretot a mantenir la sèrie de 7, 8 o 10 jugadors, és a dir, per posar un exemple de jugadors del filial, més els jugadors que pugin del juvenil divisió d'un, els casos de Jan Font, coses d'aquestes que han estat en dinàmica de primer equip durant l'últim tram de temporada. I sobretot a intentar fitxar aquests jugadors
que tinguin opcions de poder jugar amb el primer equip, perquè és a dir, el salt no és tan gran, no és com de Lliga Elite a Primera Federació, que allà estem fent un salt, ja és un trampolí bastant gran. Ara és un salt petit i el poden fer molts jugadors, i això pot ser positiu. Sobretot, igual de positiu és que el juvenil pugi a Divisió d'Honor. Això és un igual d'important que pugi el primer equip. Sergi, Vicenç, qui dels dos vol... Per mi, ho diré de la manera més bruta que se'm passa pel cap. A veure. Per mi és una putada. O sigui, així ho dic. Que hi hagi només una divisió de categoria, però fins i tot pensant pel filial més que pel primer equip. O sigui, crec que els recursos són els que són i aquest filial necessita reforços. Ho va dir el Conrad, el míster, ho va dir el dia de la salut, l'especial que vam fer allà, que evidentment hi ha jugadors del juvenil que poden pujar, hi ha jugadors del propi filial que es poden quedar, però que també s'havia de fer un reforç perquè la categoria és exigent, la de la tercera federació, i em fa patir, per dir-ho així, suaument, que ara mateix ho mirem, com és lògic també, cap al primer equip i ens oblidem que el filial, si no, les passarà magres. Això és la part negativa. La part positiva, i això no sé si posarà molt content o no el Roger Benet i a la gent que ens escolta i ens veu, home, doncs no sé, igual el Twitch ja té un salt de qualitat i a partir d'ara els partits del filial, i qui sap si del primer equip també, arriba un dia que els podem veure per Ràdio Sabadell. Aquí ho deixo. Hem canviat de categoria, aquí ja no hi ha... Allò dels drets de televisió va bastant una mica cas per cas. És un trencaclosques, És cert que som un Carmel, les coses com són. Igual que per unes coses som un equip més... En nivell... Deport de Segona Federació. Bueno, al final seràs un... No et diré un Hèrcules, però seràs un dels grans de la categoria. Per molt malament que ho fem, serem un dels grans de la categoria. Totalment. I, evidentment, crec que alguna plataforma d'aquestes que existeix de streaming s'hi posarà per pagar 4 duros, perquè al final són 4 duros, però que si no hi ha ningú disposat a posar 4 duros... Que les autonòmiques... Nosaltres pagar no podem pagar, ja ho dic ara, abans que se'm tiri algú de la Casa Gran a sobre, pagar no, però que si no hi ha ningú disposat, Roger Benet i l'equip d'esports d'aquesta casa... Roger Benet posa el seu sou per... No, això jo ja no ho he dit. El sopar d'avui. Però bueno, bromes a banda, el que diem, al final estarem en una categoria molt atractiva pel filial, no tan atractiva pel primer equip, i l'únic el que deia abans, em fa tema que els esforços que lògicament han d'anar molt més focalitzats al primer equip que no pas al filial, perquè al final vivim d'això, tots, com a club, això li passi factura al que podria ser el projecte o el que pugui ser el projecte d'aquest filial a tercera ref. I en quin camp jugarà el filial? És a dir, perquè Conrad va demanar que a ell li agradaria jugar a la nova Creu Alta, però és que durant tota la temporada l'estadi de la nova Creu Alta, en tots els respectes, no ha estat per gaires trotes més que els del primer equip. Veurem, això ja... Si això decideixen que no juguin a la nova Creu Alta, on jugaran? Mira, aquí també han d'anir de plan si B. Si el camp d'esports l'any que ve està capacitat per assumir... El de Lleida. Clar. Camp d'Esports de Lleida està capacitat per assumir partit cada setmana perquè li juguin els dos equips allà, tant el Lleida Club de Futbol, no es diu ara, o Futbol Club, no sé com, al final com li han posat les, sí, les sigles, sí, i l'Atlètic Lleida li diguin com li diguin a l'invent, sembla que jugaran els dos al Camp d'Esports, veurem, entenent el que diem, que una cosa és el que pugui desitjar el Conrad pel bé del futbol, l'altra vegada el Sabadell va acabar jugant a Castellà, va jugar a Can Uriac, bé... A Olímpia, evidentment. A Olímpia, evidentment, però s'ha hagut de buscar a vegades alternatives que no són tan maques, però que al final han de ser igual de profitoses. Recordo que a Castellà vam anar perquè el camp era molt gran, de dimensions, i això ajudava a que no juguessis en un camp petit, tancat, quan tens nanos que teòricament, si alguna cosa tindran, és que són jugones. Per tant... que l'equip ho pugui aprofitar, ja veurem, ja veurem. Vicenç, vols dir alguna cosa al respecte? El tuit del Branso. Vols resum més jo que aquest? Pues a això tenemos que ir. El tuit del Branso. Està, sí, més clar l'aigua, més clar l'aigua. El futbol base l'has de mimar, l'has de cuidar, l'has d'estimar, perquè mai et fallaran, perquè sempre responen i perquè és el camí a seguir per un club com el Sabadell. Tornar als 4 quadres. Això ho tindràs, no pateixis. Sí, sí, però és a dir que, sisplau, que a tothom que li correspongui, ja no de cara a futur a curt termini, sinó d'aquí 10 anys, si d'aquí 10 anys que tornen a revisar en temps enrere, que sisplau que el Sabadell mantinguin els quatre quadres. Això és el símbol. El nostre escut surt, doncs sisplau que ho mantinguin. És a dir, és com si, imagineu-vos, no sé,
al Rayo Vallecano que li treuen la franja. És a dir, és que no, ja no és el Rayo Vallecano, doncs el Sabadell són quatre quadres i això s'ha de respectar. Doncs dit queda. Queden res, 7 minutets per arribar a les 9. Què, estirem fins a les 9 o què? Ja que estem. Sí, ja que estem. Anem a quadrar fins a les 9. Truca a casa i digues que vinc. Home, t'haurien d'estar veient, eh? A casa. Estan com per veure'm a casa ara mateix. Sense que estigui jo allà també fent la guàrdia, estan com per veure'm. A tot això, que volíem parlar també d'un altre tema, eh? Parlàvem abans del filial, també del que és la segona federació en si. Que, clar, sortim amb aquesta etiqueta d'equip baixat de categoria, això de sortida gairebé sembla que et posi a la pole position, no. Però... No, no. Qui es pensi que arrasarem a tots els estadis s'equivoca. Jo me l'he vist des de la distància i, ostres, 18 equips, que pot baixar un 33%, que camps de gespa artificial... Tornem al municipal de Cornellà. Sí, i el Narcís Sala... És una categoria que són petitons. Molt dura. Compte, molt, molt dura. On la més... Sí, a més això... el que diu el Javi, amb aquest al·licient que tu seràs el rival a batre. Mira, és molt dura perquè el que esteu dient, són 18 equips, en baixen 5 igualment, un 6è fa play-out, és a dir, encara estàs més en perill, pugen els mateixos, puja el campió i els altres 4 promocionen, per tant, d'aquí no et mous. Per tant, hi ha moltes més possibilitats de que t'estiguis jugant alguna cosa totes les setmanes, i si et despistes se't complica i si agafes una dinàmica mínimament bona, bueno, et pots creure alguna cosa. Però algú que coneix molt la categoria em deia també que es veu molt la diferència, que és una categoria on si tu ets capaç, de fer un equip que sàpiga portar un ritme de competició, pots estar a dalt, no campió, no, a dalt, a dalt. Però que si no dones amb aquesta tecla, et poses nerviós, tens pressió extra, penses que aniràs al Zira o a on sigui i guanyaràs perquè sí. Si comets tota aquesta sèrie d'errors, el risc de complicar-te la vida és molt més alt, o més alt, per no dir molt, més alt que la primera federació, on sempre acabes trobant 2-3 equips que són fluixos, aquest any ha estat una petita excepció fins a última hora, però que a segona federació et pots trobar un de molt fluix, 2 a molt l'estirar. Et costa trobar, em deia, els altres 3 que baixin. Costa, perquè és això, qualsevol equip que guanya 2 partits seguits perquè s'equivoca, ja surt del descens. I ja no és un equip... És molt fotut. És punyetera. Que li diguin als nostres veïns. Els nostres veïns durant bona part de la primera volta van estar en descens i al final els han faltat a jornades per poder estar al play-off. Aleshores... Raül, i que li diguin a l'Hèrcules. A l'Hèrcules mateix. L'Hèrcules aquest any ho ha aconseguit, i era però... cinquè, anava cinquè. Però sí. Pensem als anys. Ah, això sí, el que dius ara, l'Hèrcules. Estranyament en ells, van aconseguir 5 setmanes abans d'acabar la Lliga estar a 9 punts del Badalona Futur i en lloc de posar-se nerviosos, que ja és estrany en aquella plaça, van mantenir la calma. I tu, han acabat campions del grup, passant per davant de tots els que semblava que s'estaven trencant la cara, Europa, Sant Andreu, que si l'Europa, que si el Sant Andreu, que si el Badalona Futur, que si el Lleida anava líder, però llavors va anar l'Hèrcules... És a dir, és mantenir-te molt ferm i tenir les idees molt clares. I el factor Nova Creu Alta és clau. És a dir, per exemple, l'Europa no ha perdut durant tota la temporada fins que ha arribat al play-off. Aleshores, si tu a la Nova Creu Alta, camp de gespa natural, un camp que serà el més gran de la categoria, el fas un fortí, guanyes, allà tens molt guanyat. Aquesta persona que em deia, que coneix molt la categoria, per desgràcia no és de possible del món del futbol com per venir, però sí que coneix molt la categoria, em deia també, diu, és una categoria on la lliga regular la pots portar amb jugones, per dir-ho així, però al tanto, que si arriba el play-off necessites, i que se m'entengui, que ara ningú malinterpreti el que diré, però que quan arriba el play-off necessites homes. Diu, i mantenir aquest equilibri durant la lliga, de saber tenir gent a una velocitat... però que quan arribi l'hora de la veritat al camp, i amb tot el respecte, dels yeclanos, dels equips andalusos, d'algun equip del nord, el tanto que ja no et val només, i per mostrar un botó, l'any passat els 4 del grup van caure a la primera eliminatòria, i aquest any els 4 del grup, que casualment eren catalans a més, sí, el 3, sí, han caigut també a la primera eliminatòria, perquè jugues a una cosa durant la lliga que després et sorprèn que dius... Hòstia, doncs els catalans no serem tan bons si després vas i qualsevol equip del nord t'ha guanyat. El tanto que em deia això, és una categoria per això, per gaudir-la molt durant l'any, si ets un equip
jugón i d'allò, diu, però que quan arribi l'hora de la veritat has de saber gestionar l'altra part, la de aquí s'ha acabat el jugar i aquí s'ha de jugar una altra cosa perquè ens enganyem. Necessites Juanjo Círcules. Bé, sí, em deia això, em deia... Veterano, sí. Algú que doni patades està amb les mans. Correcte, aparcar el jugón aquell que necessita tres pilotes per ell, aquest apartar-lo durant un temps i dir, ara sortirà un que no dona mitja passada recta. I que no jugarà res, sí. Però que no el passaràs per damunt. Molt ràpid, que gairebé de sí o no, que són ni 58. Us motiva el derbi contra el Terrassa? No. L'any que ve? No. No. Zero. Algú per aquí té ganes de... No, tothom fa que no amb el cap. Jo avui no. Suposo que quan arribi la data... Jo crec que serà un al·licient. Vull pensar que serà allò un... Per ell serà la seva final de la Champions. A mi em fa una mandra inhumana. No, jo ara mateix... També et dic que ara mateix no em motiva res, Pau? O sigui, zero. No, clar, evidentment. Fa quatre dies està jugant contra el Depor i... Jo no. Jo soc, per això soc poc sentimental, anem a dir-ho així. Ho dic per aquest punt d'al·licient, de dir, mira, durant la temporada hi haurà dos partits de 34 que, escolta, potser anem al que es feia abans, anar fins a l'Olímpic de Terrassa caminant, que ens engrescarem perquè venen aquí i estarem amb aquell... De fet, podríem enviar el filial, que ja estan avasats a jugar contra el filial. Estan més acostumats que... Es van fer 4, no? I després a l'Olímpic a un 0-1, així que... Amb el filial mateix. És veritat el que diu el Jordi, que en Lliga no hem jugat mai contra aquest Terrassa, Terrassa 2010, Terrassa Olímpica, ja no sé. Va haver-hi allà una refundació pel mig. Va, que són pràcticament les 9, doncs res, tancarem per aquí la temporada del Tribuna. Vicenç, Raül, Sergi, gràcies. Només us puc dir gràcies per haver vingut. Moltes gràcies a vosaltres. Fins l'any que ve o no? Gràcies a tu. Fins la temporada que ve o no? Això és la teva decisió. Ja li preguntarem al cap d'antena. Com a cap d'antena? Tu tries. No, tornarem amb novetats la temporada que ve, pel que m'han deixat caure alguna cosa... Més pizza? Això no ho sé encara. Això no va per mi, eh? Això no va per ell. Això no és el meu negociat aquest. Gràcies a tots tres, gràcies per haver... Gràcies, moltes gràcies. Un agraïment també a qui tinc aquí sobre, no sé si vol treure el cap, ni que sigui per saludar pel canal de Twitch. Ah, sí, la gent pel final. Un aplaudiment per la gent que ha vingut, sí, sí, sí. Jo volia anar per ordre. Roger Benet, treu el cap. Ha sortit ja? Ah, us ha saludat a vosaltres, a mi no em diu res. Ara. Una part fonamental, A vegades ens posa els nervis, però el tio fa que tot això sigui realitat i s'ha currat avui un muntatge molt xulo, realment, de l'últim Tribuna de la temporada. Doncs res, que ha estat una llàstima acomiadar-ho així, amb aquest descens del Sabadell, però com dèiem l'altre dia, doncs la vida continua, surt el sol i tant de bo puguem gaudir d'una bona temporada, ja pràcticament a nivell de programa, perquè realment el vam engegar, Sergi, amb el descens de segona a primera federació. Els anys de primera federació han estat moguts, ara amb l'altre descens. Tant de bo tinguem un any d'alegries que ens ho mereixem. Gràcies a tots vosaltres per haver vingut, gràcies a tots els que esteu a l'altra banda, a l'antena, al canal de Twitch. Durant aquests 34 programes heu estat molt, molt, molt actius al xat i això ens agrada molt. I ara res, simplement emplaçar-vos a que seguiu aquests dies molt connectats a l'Hotel Suís de Ràdio Sabadell a la una del migdia amb l'Adriana Arroyo al capdavant. Fins divendres hi haurà temporada d'Hotel Suís i a partir d'aquí tot l'estiu connectats al web de Ràdio Sabadell, a tots els especials que puguem anar fent durant l'estiu també al canal de Twitch i a seguir informats al voltant de l'actualitat del Centre d'Esports aquí a l'antena de Ràdio Sabadell i a tots els nostres nous formats també. Res més, una abraçada a part de tot el Departament d'Esports d'aquesta casa de Ràdio Sabadell que ha fet possible una temporada més del Tribuna Preferent. Que vagi molt bé. Bon estiu.